Bona tarda, com esteu? Benvinguts a divendres, tertúlia de la Riera, amb en David Balaguer, l'àvia Remei, Fermí Fernández, el director de la sèrie, l'Esteve Rovira, Anna Boades i Pere Mas. Acabem de veure l'últim capítol convencional de la Riera. Dimarts a la nit, l'últim capítol de la setena temporada. Han passat moltes coses aquesta setmana. És com si el director ens estigués preparant pel que passarà concretament el dimarts a la nit. Però vaja, jo em fixo sobretot amb el que ha passat al final del capítol d'avui, quan surten les lletres, m'acosto a la pantalla gegant, perquè el moment, vaja, era tot una promesa, mireu. Hola, iaia. Traca, coets, moment de revetlla de Sant Joan. Una altra cosa serà quan en Nilsen assabenti de tot el que ha passat a la Riera mentre ell no hi era. Però això ja ho veurem. Dic nit de revetlla amb aquestes imatges, només faltaria. I nosaltres ja tenim un clàssic a la tertúlia que des de Madrid ens diu això. Hola, Espartac. Hola a tots. M'heu preguntat on aniria a fer jo la meva revetlla de Sant Joan. I estava intentant buscar el mar. És que el tinc una mica lluny, això és Madrid, i aquí no se celebra Sant Joan, però com que hi ha tants catalans aquí, ja ho va veure el foraster de l'altre dia, agafarem una colla de catalans i farem la nostra revetlla particular. Aprofito per enviar una salutació i una felicitació a tots els Joans i les Joanes, i bona revetlla a tothom. Jo, mentrestant, intentaré buscar el mar, que em sembla que queda bastant lluny. Jordi Planes, segur que celebrarà la revetlla, i molts de vosaltres segurament també amb aquesta música de la nit de Sant Joan d'en Jaume Sisa. És una nit d'aquelles de balcons i de terrats i fer el sopar, i vaja, i penjar-hi segurament moltes guirnaldes. Us fa res que en pengem una aquí? Almenys que serveixi de... Molt bé. Es quedarà bé. Impecable. Atenció, perquè sempre parlem de la Riera, però la Riera us necessita. Ah, sí? La Riera ens necessita. Oriol Soler, bona tarda. Explica'ns això. Bona tarda. Què demana la Riera? Podríem dir allò de bessons de Catalunya, estigueu atents, perquè la Riera demana això. És a dir, bessons, nois, entre els 13 i els 15 anys, ens deia l'Esteve, ara ens pot donar més detalls ell, però busca dos bessons que puguin participar, és a dir, que estiguin disposats a anar a un càsting per participar a la Riera. No sé, l'Esteve, si ens pot dir alguns requisits que calguin o només ser bessons i nois, Esteve. A veure, Esteve. Bé, sí, estem a la recerca dels bessons de Catalunya. Haurien de tenir això entre 13, 14, 15 anys, com a molt. Tenen una trama interessant. Necessitem que siguin bons actors, evidentment. Tenim molta naturalitat. I una cosa que no és important, no és que siguin exactament iguals, no és important, que siguin bessons. Fixeu-vos que la Ona i el Nil són bessons, també, no? Però, si són iguals, ens donaran un plus per fer una cosa més divertida, més simpàtica. Noi, noi. Zipi-zape. I això què representa? Que són fills amagats del Flaquer o...? Nous personatges. Un personatge que ja coneixeu, que tindrà protagonisme la temporada vinent, que és la Muriel. Recordeu qui és la Muriel? La Muriel és la del bar. Qui és la Muriel? Va donar feina a la Míriam durant uns episodis. La directora del diari digital. La Lluïsa Castells. La Lluïsa Castells. Doncs una de les trames de l'any que ve tenim aquesta noia amb dos a casa que li faran la vida. Però han de saber actuar o no? Han de saber actuar o pot servir dues persones? Sí, han de saber actuar, però a aquesta edat a vegades es té això. Encara que sigui amateur. Bessons, és que a mi això dels bessons sempre m'ha fet una miqueta de por perquè em recorda el Resplendor. Sí, sí. Que no siguin... Passarem a fer una Riera de terror ara? No. De més terror, vull dir. No. No. És complicat perquè potser un en sap molt d'actuar i l'altre no. Exacte. Quan se'n busquen dos. Oriol, per tant, atenció als bessons de Catalunya amb aquestes edats que heu marcat, però alguna cosa més ens has d'explicar. Deixa'm dir, Espartac, però dues coses. Una, que és que ja tens fins al 30 de juny, per tant, que no s'adormin, el tema. Fins al 30 de juny. Per enviar els currículums, si entreu al Facebook del nostre programa, al Facebook del divendres, i teniu els detalls, fa una estona veiem les imatges, en el Facebook del programa hi ha tots els detalls per com ho heu de fer per entrar en aquest càsting. Per tant, fins al 30 de juny, perquè ja a mitjans de juliol la cosa ja es posa en marxa. Per tant, poca broma, que és d'aquí ja. I l'altra cosa,
Espartac, és que, ja que tenim, ja que tenim el director, a l'Esteve, doncs sí, que les persones que vulguin ens enviïn, alguns ja ho han fet pel Facebook, després ho comentarem, que ens enviïn a través del Facebook o del Twitter del programa, com creuen, o com voldrien, podríem fer les dues coses, com creuen o com voldrien que acabarà, que acabi el capítol últim de la temporada, el de dimarts que ve. Què ha de passar sí o sí? Què creuen que ha de passar en aquest últim capítol de la temporada? Perfecte, Oriol, doncs ara després ho solucionem. A través de Facebook, Twitter, ens podeu enviar això que us demana l'Oriol. Fins ara, que vagi molt i molt bé. M'agradaria mirar la pantalla perquè volia fer un hashtag amb el coixinet allò curtet, que s'entengués, no me n'he sortit i concís no ho he estat. Jo crec que aquesta setmana es podria resumir dient estàs més perdut que en Claudi i la Lídia a la Riera. I estaríeu d'acord amb això, David? Doncs sí, sí? Totalment d'acord, sí, sí, perquè aquesta setmana ens han ofert tots dos un autèntic recital d'estar extraviats, de no saber què fer, i s'ha dit una frase molt interessant per mi, que és, per mi, aplicable a tots dos, la Lídia, però és aplicable als dos, que és la de la buidor existencial. La buidor existencial, per mi, és un concepte molt interessant que un dia en podem parlar, avui no, però que és una cosa que afecta molts humans. I a la Lídia i en Clàudia els afecta tots dos en aquests moments. La Lídia potser sí, jo crec que la Lídia sí que està perduda. Però el Clàudia no. El Clàudia no està perdut. No, està perdudíssim. Ha anat de l'olla de tot. Jo no sé si perdut, però desbordat sí. Està desbordat, però jo crec que tenim el Clàudia que està sobreposant-se a si mateix, i és el Clàudia que realment té a dins. És un tio que és dolent, no té més. El que passa és que potser s'ha frenat durant tots els capítols que portem de la Riera. Què passa, Roi? No, la Lídia, dues coses la frenen. El que li diu a l'Omar, que no l'estima i que se'n busqui un altre, li fa mal. Però les paraules que li va dir el noi aquell que serveix a la barra d'allà a la Riera, que li va dir el que fa més feliç és que t'estimin, això amb ella la va afectar molt. I aquí tenim la trama de després. És veritat o no? És evident que són dues de les trames... Dos coses que la van afectar. Que tindran molta importància en el darrer episodi. Anem a resoldre-ho allà. Resol l'últim capítol. Sí. Bueno, perdó, és que ja hem vist una cosa. Clar. Sí, és veritat, hem vist la Lídia amb un aparell percutor de bales a la mà. Sí. S'ha vist avui a l'acabar el capítol? I la Lídia amb una pistola. Ens volem mirar... Sí o no, s'ha vist, ho han vist els espectadors catalans. Sí, que sí, ho hem vist. Ens volem fixar molt en el que ha passat aquesta setmana. Hi ha hagut converses molt interessants, especialment amb la Mercè, si m'acompanyeu. Me'n vaig cap a la pantalla, desapareix el hashtag que ara us posàvem. I aquí el que ens hi surt és la mare amb els fills. La situació en cada un d'ells és molt diferent, És molt diferent la situació que tenen en Sergi i en Claudi amb la Mercè que la de Lluís i podria, gosaria dir, fins i tot amb l'Ernest. Comencem per en Claudi. Què ha passat aquesta setmana amb en Claudi? Doncs això. Tu et penses que ho tens tot molt lligat, oi? Com quan vas matar en Balló. Doncs no és així, no és així, Claudi. Tard o d'hora aquest problema ressorgirà i tot tornarà a començar. No permetré que això passi. Sí, què faràs, què faràs? Tornar a matar? Acabaràs amb la gent que sap el que vas fer? Mataràs en Salva, la Judit? Em mataràs a mi? Si algú de vosaltres em posa en perill, no tinguis cap dubte que ho faré. Poca conya. Esteve Rovira, en Claudi pot arribar a matar a la Mercè a l'últim capítol? I el Claudi pot arribar a matar qualsevol que se li posi per davant. Oi! I potser sí, no esperarem ni a l'últim. Ho pot fer, sí, tant que ho pot fer. Una altra cosa és que ho faci. Però que realment l'amenaça és molt seriosa i tant. Bueno, estem d'acord que es trenca un límit d'aquests que semblen infranquejables. Sí. O sigui, aparentment la relació mare-fill-fill-mare és un d'aquests que ningú s'atreveix. O sigui, si el Claudi realment s'està plantejant matar la seva mare per defensar-se de la seva cosa, és que realment no és que estigui perdut, és que està superperdut, que ja no té reclo. Per tant, ens podem esperar... Encara és el tema... O sigui, no és una trama normal i corrent, Potser perquè és el Claudi real. No. Un moment, Fermí, Esteve, Anna. No, digues per què. Has arrencat. Encara que cueja. O sigui, al Claudi li està passant tot això perquè ha sortit a la llum tota la trama que va fer per venjar la mort de la seva filla. Vull dir que encara, i portem això des de principi de temporada, o des de final de la temporada anterior, això se li repeteix el cervell. És la persona que t'ha donat vida, la teva mare. És la persona que t'ha donat vida. Anem a l'Esteve i després en Fermí, va. Res, només comentar que sense sèrie l'Ona potser serà d'alguna manera la gran protagonista de l'últim episodi. Sense sèrie, no? Que s'ha tornat a Dalí per alguna cosa i tot el que això comportarà farà que es resolguin aquestes trames que parlava ara. Fermí? Sí, no, només era això, només el fet de dir el Claudi crec que, com moltes vegades ha passat i amb coses que veiem normalment, el poder t'acaba embrutint. I amb el cas del Claudi, el fet de tenir la possibilitat d'arribar a un lloc de poder com és l'alcaldia d'Aldellós l'està tornant absolutament boig.
Mira, però fins al punt d'arribar a matar la mare, Remei, no sé com ho veus tu, això. Doncs veig que serà capaç. No. Què diu? No. Deixeu que s'expliqui, veu? No. I, escolta, no, i que no per què penses que ve en Nil? En Nil, quan s'assabenti de tot, es tornarà aquest fill de son pare i també es voldrà venjar de la mort de l'Ona. Anem en David i tanquem i anem repassant fills. Jo crec que és absolutament incapaç de matar la seva mare. Sí. És la segona, no, és la segona persona... Moment, és la segona persona que més estima d'aquest món. Primer l'Ona, que ja és morta, i després la seva mare. Aquesta és una frase dita en un moment... Un moment. Possiblement, possiblement. La tercera, doncs. Però també és molt important. Segurament això està dit en un moment de gran escalfor mental. Evidentment. I aquestes frases... Crec que tots els que som aquí alguna vegada hem dit algun disbarat que, evidentment, mai hem arribat a complir. Aquest és en Claudi, però mirem en Sergi, perquè jo crec que avui serà una tertúlia, almenys per la meva part, que l'hauríem de criticar bastant. Després ho acabem d'analitzar. Però relació de Sergi amb la seva mare, aquesta. Felicitats, mare. Tens una capacitat increïble per fer mal als altres. Com pots ser tan desagraït? Sempre he intentat protegir-te, ajudar-te. Ajudar-me? Ajudar-me com? Fotent-te pel mig? Cada vegada que t'has fotut a la meva vida me l'has destrossat. Amb la Cristina, amb la Maribel? Per què li vas haver de dir que portés? Per què no ens podies deixar en pau d'una puta vegada, collons? Si això és el que vols, això tindràs. No penso tornar a moure un dit per tu, Sergi. I et penso tornar a protegir. Te la creus, Anna Boades, a la mare? No me la crec de cap de les maneres. Sí, no sí. Pot estar a sobre dels seus fills sempre, encara que els fills es rebotin. I això que ha fet el Sergi està molt bé, està molt bé, però ho hauria d'haver fet fa una temporada, quan va passar tot el merder de la Cristina. Anna... No, és així, s'hauria d'haver quadrat fa un any. Lluent de res, Esteve. Per això ha arribat fins aquí. La mare pot arribar a fer això, despreocupar-se d'un fill, pot. Sabent com és la Mercè? Pot. I què pot arribar a fer? És a dir, com el pot perjudicar en Sergi? Bé, la Mercè té caràcter, també, quan diu fins aquí, fins aquí. Una altra cosa és que també té caràcter perquè ho diu i després no pot complir-ho, no? Però si féssim futurologia de cara a una vuitena temporada, això farà parlar molt. David. Jo crec que no és capaç de fer-ho, però voldria que fos capaç de fer-ho. Perquè m'ha agradat molt la careta que se li ha quedat en Sergi quan ella li ha dit... Sí, us ha agradat aquella cara, com dient, hòstia, de nen desprotegit en aquell moment? Sí. Perquè està molt bé. En Sergi no sé quants anys té, aproximadament, que en té 35-40, entre 35 i 40 anys. Sí. Sí. Està molt bé els primers 35 anys de la teva vida anar amb el preservatiu humà posat a sobre. Sí, la mare ha fet de preservatiu pel Sergi. Si ara aquest preservatiu surt a Via-Remei, aquest tio es queda que no sap què fer en aquesta vida. No busquis la complicitat amb la Remei, amb el tema d'en Sergi, perquè ella és la gran defensora d'en Sergi. Sí, però és que ara ja em comença... A inflar les coses, Perquè, esclar, perquè el veig més tou que una figa. I jo que aquest any no n'hi ha de figues. Sí. No n'hi ha de figues, aquest any. Remei, perdona. Perquè va ser una glaçada i van caure les fulles. Per la glaçada, és veritat. Perdó, Sergi, ara es queixa molt, però en el seu moment, que estava superdiscutit amb la mare, no li va costar res acceptar la torre, la casa aquella, que potser val 1 milió d'euros, Vull dir que té una memòria escassa, també, aquest noi, Sergi, que ens està veient. En Sergi és un galtes. Si m'ho permeteu, marxem d'en Sergi i ens mirem a Lluís. Ara sí que aquest noi és el noi de la mare. Recordem que hi va haver un moment en què Lluís va denunciar la seva mare, però ara les coses estan així. És molt injust, hòstia. He fet molt bé la meva feina, m'he guanyat el càrrec. Esclar que te l'has guanyat i no te'l vull pas prendre. Només suggeria que l'Ernest pot entrar de subxef. Ah. A més, jo no decideixo. No sé, només t'ho volia comentar. Tu ets el director de la fonda. Sí. Dona, doncs és que perdona, per un moment m'he atabalat pensant, ja saps. Ja, doncs no tens cap motiu. Com tu dius, t'has guanyat molt bé el càrrec que ocupes. D'acord, té el càrrec. Esteve Rovira, aquest càrrec el conservarà durant la vuitena temporada? Sí, i tant de poc no. Oh! Com? Oh! Ja comencem. Sí, ja comencem. Conservarà, però tant de bo que no, millor que no, pel bé humà. Però si estan molt ben encaminats, si estan anant molt bé les coses. Però les coses van bé avui i demà es torcen. Quan un personatge en 1.343 capítols que es porten de la Riera l'ha pifiat unes 25 vegades, aproximadament. Sí. Cosa que vol dir que és una pifia cada uns 150 capítols, aproximadament. Estàs esperant la seva pifia una altra vegada. I, per tant, encara que ara estigui molt bé, saps segur, i crec que el públic ho sap, els espectadors ho saben, els que som aquí ho sabem, ja sabem, que la cagada és a prop.
la cagada del Lluís és molt a prop, un cop més. De fet, és millor que sigui l'únic germà que acaba la temporada bé o estable, no? Perquè els altres tres estan una mica... Si no tenen estrès emocional, tenen estrès laboral, professional, o problemes amb la llei. No hi ha un sol moment en què no hi hagi... Jo no recordo cap moment en què la Mercè hagi tingut bona relació amb tots quatre alhora. Jo sí. Jo ara mateix no. M'acaba de venir un flash. Però és que, a més a més, no, però és que, a més a més, ara s'està precipitant tot. És a dir, amb el Sergi amb la relació, amb el Claudi amb la relació, amb l'Ernest també malament rai. I jo crec que és qüestió de temps. En el moment en què la Mercè vegi que... El Lluïset no porta bé el restaurant, petaran seques amb ell i aquí serà la bomba. Però bon moment amb tots els fills. Quin moment és aquest? Jo crec recordar que després de tot el merder de la mort del pare, va haver-hi un dia que era un final de temporada que va arreglar les coses amb els fills. Va muntar un dinar a casa per celebrar que havia arreglat les coses i es va presentar a la Lídia a revelar no sé què i va fotre en l'aire el dinar. A revelar que la Mercè havia empujat el seu marit i l'havia matat. Imagina't si va acabar bé la història. Bueno, però aquell dia estava bé amb tots els nens. 10 minuts. Ens en queda un. Aquest és l'Ernest, l'últim fillet. Una escena curiosa, perquè primer l'Ernest diu una cosa, la mare sembla, la Mercè, sembla que pateix una crisi i l'Ernest diu, no, mare, no faré res. I l'abraça. A veure si l'interpreteu igual. Aviam. Ho he deixat tot, he deixat el programa a la tele per estar amb l'Àgata i ara, per culpa d'aquest desgraciat, em quedo sense res! No, calma't. Però com vols que em calmi, mare? És un puto mafiós! Sempre s'assura amb la seva, però aquesta vegada no. Aquesta vegada li fotré un xec d'hòsties! No, Ernest, no facis res! I és hora que algú li pari els peus. No t'hi enfrontis, us podeu fer molt de mal. T'ho demano, per favor, fes-ho per l'Àgata, per tu, pel que vulguis. És que si entreu en aquesta espiral de violència, això acabarà amb aquesta família. Per favor, Ernest. Per favor, Ernest. Li agafa alguna cosa. Per què és un tou, Remei? Perquè és tou, perquè cedeix, perquè té por que la seva mare li vingui alguna cosa. Perquè la Mercè aquí és capaç de fer ai, que sembla que em mori. I no es morirà, no? Vols dir que es cuento el que fa? Clar, home, això és per quedar bé. No, no es cuento. No està fent comèdia, aquí. No, vol salvar... No està fent comèdia perquè estem parlant de dos germans que estan a punt d'estubar-se. Però només vol salvar en Claudi, aquest pobre que no li diuen res. Que ja s'han estubat. Sí, però estubar-se més greument. Perquè, clar, una cosa és un ull a la Viroler i l'altra és directament acabar al cementiri. Què és el que pot passar? Bueno, però si s'acaba que els matin a tots. Remei, vostè ha titllat a dos dels quatre fills de tous. Sí, sí. Això és una sorpresa, a mi. Bueno, hi ha gratos de tot. Ara aquest pobre noi que fa el bon noi i s'ha enamorat d'aquesta noia. Aquest pobre noi és l'Ernest, Sí, esclar, aquest moment sí. Que és el que meu deixa tot per la noia. No, home, no. I l'altre tou qui era? El Sergi ha dit que era més tou que una filla. Ara torno a estar més tou. Més tou que una filla. Un tita fluixa. Un tita fluixa, sí. Però aquí l'Ernest. Diem una figa tova. Bueno, és que una figa tova, home, això t'ho has arreglat molt millor. Sí, una figa tova també seria molt... Fent referència a les figueres de Catalunya, que la Remei diu que estan afectades per la pedregada que... Sí, és això mateix. Una figa tova també seria la Lídia. Oh. Saps greu, perquè és que jo no me la crec, la Lídia. Quan la veieu molt fluixa, molt baixa, que no té força, espereu-vos, perquè de seguida l'agafarà aquesta força. Però la frase que deia aquesta setmana era molt important. Mireu. Tot i que mai havia tingut tant d'èxit professional, em sento una fracassada. I saps per què? Perquè no estic amb tu. Quan miro enrere, jo me n'adono que els moments que realment he estat feliç són els que he estat amb tu. El més important eren els negocis. Si veiéssim una corba d'aquelles de l'IBEX 35, veuríem que hi ha un alça i un punt àlgid en què hi trobaríem en Claudi. Després fa una davallada i arriba l'amor d'en Miquel. Sí, pobret Miquel. Sí, pobret Miquel. Després torna a pujar i s'enamora de l'Omar, un amor potent. I després torna a baixar per trobar a l'Anguita. Per cert, parlant d'amors, Anna, tu... Sí, bé, aquest és el teu anàlisi IBEX 37 que li fas a la Lídia, però i ella què diu dels seus amors, d'aquests quatre, aquest repàs que fa? Vaig parlar amb ella i vam fer un repàs de la relació que ha tingut amb els quatre amors durant aquestes 7 temporades i com ho veu ella. Mireu. En aquest últim capítol, el personatge de la Lídia estarà, i el seu comportament, a l'alçada del que ella representa? Totalment. I em sembla que l'últim capítol és el colofó de la trajectòria de la Lídia, el seu punt més àlgid, diguéssim.
Són moltes pressions per tot arreu, no?, del personatge, i explota. Al llarg de la vida de la Lídia, que nosaltres sapiguem, han passat 4 homes, oficialment, el Claudi, el Miquel, l'Omar i ara l'Anguita. M'agradaria que diguessis d'alguna manera què ha suposat cada personatge per la Lídia. A Claudi jo penso que és l'ànima bessona de la Lídia, no? En el fons és a qui més s'assembla, de tarannà, i és amb qui la història va començar més potent, no? Després el Miquel va ser un tapar un forat, tornar-se a il·lusionar, no?, després del desengany amb el Claudi, però no va acabar de quallar del tot. I llavors tornem amunt al pic, diguéssim, que va suposar l'Omar, el que la va ajudar a descobrir realment el que era l'amor passional i que era viure intensament. I després l'Anguita em va fer més d'amic i de confident, però surt el tret per la culata. L'Anna Saúna està portant amb molta naturalitat aquesta cicatriu que li van fer ja fa uns mesos. Alguna vegada has marxat a casa amb això posat? Hi ha vegades que sí, que he tingut pressa, t'has d'agafar un taxi i llavors pensava, bueno, ara què faig? És igual. I jo ho porto natural, eh? I ara parlem del futur de la Lídia. Si continués, quina línia agafarà la Lídia? Serà molt conseqüent amb el que passa a l'últim capítol, no? Amb el que es mereix, què es mereix, diguem. Què es mereix la Lídia, no? Això serà dimarts a la nit, dimarts al vespre, últim capítol de la 7a temporada. Què es mereix la Lídia? La Lídia es mereix tot el que un es pugui imaginar per tot el que ha fet. Però sobretot el gran problema de la Lídia és que el càstig ja el té a sobre. Hi ha una frase en el darrer episodi que sí que la podem dir, que l'Omar li diu, tu no m'estimes, el que passa que em vols i no em tens, i això és el que t'emprenya, perquè no em pots tenir. Aleshores, a partir d'aquí, ella ja està pagant per tot això, no? I realment s'ho està passant molt malament, i tot això ens porta en aquest final tan àlgid per la Lídia, pel personatge de la Lídia. Aquest tema, justament, l'he tractat amb l'Anna Boades avui en un passadís de la tele, t'ho juro. Dient aquesta frase que més acabes de dir tu. Aquí hi ha una cosa, hi ha gent que prefereix les relacions Dragon Khan i hi ha gent que prefereix les relacions Tren de la Bruixa del meu poble. És veritat. Sí. El Dragon Khan cada any, això ho he mirat, per preparar-ho per la tertúlia d'avui, el Dragon Khan cada any pugen 1.850.000 persones. Carai. És així. El Tren de la Bruixa del meu poble, 400 persones. Això et demostra que en el tema de l'amor la gent el que vol és adrenalina, emocions fortes. No vol una brometa com la relació de l'Omar i la Rita, que fot pena, perdoneu, però fot autèntica pena. És insubstancial, aquella relació. És insubstancial total. No hi ha temes de conversa, no tenen res a dir-se. Hi ha un punt mig entre una cosa i l'altra. Doncs no, la gent prefereix l'adrenalina, tu. I és una cosa que està comprovada des de l'inici de la humanitat. No crec ni que estigui content l'Omar amb la relació amb la... Però un moment, aquí hi ha una cosa que el senyor ho aclarirà. La Lídia va amb una pistola, mata l'Omar i llavors es mata ella? Això no ho sé, només ho sap Déu, com sempre. No, clar, això... Això és, estàs especulant sobre l'últim capítol i segur que no ho diràs. Ah, això és l'últim capítol del que ha de venir o d'aquesta setmana? No. Del que ha de venir. El de dimarts. El de dimarts és així. Si la Lídia es mor, dimitim de la tertúlia. Sempre, sempre heu de pensar que res és el que sembla. Hi ha moltes coses que s'hauran d'aclarir a l'últim capítol. Entre aquestes, un nou hashtag amb coixinet. Aquí el teniu a la pantalla, i és que la Maribel, en principi, també té bastanta feina. Aquí, ràpidament, que ens apareix, mira qui ho tens. Maribel, Domènec o Flaquer? El restaurant d'en Domènec, el 117, o el d'en Flaquer, el restaurant de la filla d'en Flaquer, el de la Mireia. Clar, la cosa tensa, sobretot, perquè déu-n'hi-do aquesta discussió també a Can Riera, que han tingut, aquestes en són imatges les que veieu ara mateix, que semblava... Ui, ai, res, lluita de gallets allà al mig. I a més a Can Riera, que és el lloc que ha deixat, també. A Can Riera. Què passa, Remei? Passa que ni l'un ni l'altre tindrà la Maribel. Saps qui? Ella, la Maribel, ha de creure el seu germà, que li diu, posa't un restaurant per tu. I així ni l'un ni l'altre. I si ell el posa per ella, serà ella la que manarà a casa seva. Entens? Això sí que seria... I ho ha de buscar calés, però que en trobaran, també. Jo el que m'he quedat amb les ganes és saber quin és el tercer restaurant amb litigi i tot això, perquè hi ha un moment en què diuen hi ha tres restaurants que estan al 117... Se'm acut que podria ser Can Riera.
i la teva... Tornar a casa. Podria ser. Aquesta possibilitat no l'havíem contemplat. Però llavors serà de tornar amb el Sergi. Tinc molt de temps per explicar-li. Perquè és on hi haurà... Clar, bueno. Les val totes dues. Una per passar el rato i l'altra que és la criatura. Doncs l'altra que tingui la criatura els dies que li toquen i ell que triï la que vulgui. Que vol la Maribel, que es quedi amb la Maribel, però que no sacrifiqui la pobra Cristina, que pugui tenir la criatura una mica més. Ara també parlarem de la Cristina, perquè també, déu-n'hi-do, l'enfrontament, i suposo que aquí haurem de renyar molt en Sergi amb aquesta conversa, però això ho farem d'aquí un moment, David. Només vull dir que a mi em sembla demencial, ho diré en un to baix perquè cridaria molt. Sí, home. Em sembla demencial que la Maribel hagi abandonat Can Riera, quan el que l'hauria d'haver abandonat seria en Sergi. Sí, senyor. Sincerament. És igual. Però escolta'm, aquí qui no perdona és el Sergi. Per tant, qui ha de marxar és en Sergi, no ella. Que a més, ella és la que ha aconseguit l'estrella per aquest restaurant, que hem de recordar que les estrelles, amic Sergi, si ens estàs veient des de Madrid, les estrelles es perden. Sí. I jo desitjo que perdis l'estrella. De fet, pel que tinc entès, l'estrella se'n va amb el xef que l'ha guanyat. Estaríem en disposició de dir que Can Riera no té l'estrella. Sí, bravo! Bravo! Dius-t'ho, no és així, eh? No és així. Pere, un moment. Perquè en Pere té la informació real, però primer escoltem el director de la sèrie. Que semblaria ser que l'estrella la té al restaurant, però en realitat la té el xef que l'ha aconseguit. És a dir, si la Maribel se'n va, de cara al món de l'hostaleria, és la Maribel que té l'estrella, però el restaurant segueix tenint. A veure, això a la sèrie. Pere, què? Que tens informació? Jo ara m'hi jugaria gairebé un dinar en un restaurant d'una estrella Michelin, que el restaurant és que es queda l'estrella. Sí, sí, sí. Jo tampoc m'hi posaria dum, això. Vaig a dir que sí. Escolta'm, el restaurant se li aconsegueix l'estrella i llavors sí que acostuma a passar que com que marxa el xef, que és qui realment ha aconseguit aquella estrella, l'any següent, quan hi ha la revisió o la nova concessió d'estrelles, la perd. Aquí sí que estem. Això podríem... Va haver un cas molt recent d'un restaurant molt conegut que en tenia 3 i va baixar 2 i després les ha anat perdent. Tens tota la raó. Entre tota aquesta feinada de la Maribel per decidir a veure on es queda, hi ha el tema dels Flaquer, que també valdria la pena en aquesta taula fer-hi un apunt, perquè hi ha dues imatges almenys curioses. Els Flaquer d'abans, que es podria traduir amb aquesta fotografia d'aquesta família que els draps bruts els tenim a casa, però sobretot que no els vegin a fora. Aquesta família que ara ens queda com tapada la Mireia, no? Joan, Mireia, la Núria i l'Albert. Aquesta era la casa que hem perdut de vista, que ja no la veiem cada dia. I l'altra, la fotografia d'aquesta setmana. Feliços a Can Riera, en Joan regalant l'anell de compromís a la Míriam, a l'altra banda en Pasqual i la Mireia. Família feliç, com han canviat les coses. Però també és molt fàcil dir el que ha costat arribar fins aquí. Déu i ajuda. Continuaran amb nosaltres, els Flaquer? Els Flaquer continuaran amb nosaltres. Què seria de la Riera sense els Flaquer? Exacte. Els Flaquer continuen amb nosaltres de manera continuada. Jo haig de dir que amb una trama molt divertida, amb un matrimoni que coneixeran i que hi haurà... Els pares de la Rita. Els pares de la Rita. Digues, què anaves a dir, David? Perquè tenien aquells amiguets, no? Com es diuen? Els Manyoses. Els Manyoses. Escolta, sí, Esteve, això t'ho volia demanar. Personalment, és un favor que et demano. Volem més trama pels Manyoses, sisplau. Perquè considerem que... considerem que és un matrimoni que li pot donar una gran riquesa a la sèrie. Jo n'estic convençut. No, és que cada vegada que sortien, pujaven els audímetres de la ràbia que fan. Fan molta ràbia. Però són grandiosos com els Flaquer, que per mi...
És molt important que continuïn aquesta sèrie, que siguin des del primer dia. Sí, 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 sí. I no farem cap comentari de la reunió de lloques que hi ha hagut aquesta setmana a casa de la Mercè, totes les dones, així, madures, doncs, comentant la jugada i ficant-se amb la Carme Balló, perquè ara té un bolet nou, el senyor dibuixant. L'artista. No, per broma. Ho diuen les ties. Ho diuen elles, perquè no tenen res més a fer que criticar els altres. No, sí, sí. Les lloques allà, dient, mira aquesta, va amb la pasta, va amb la pasta. I llavors, molt bé, no recordo qui és que li replica. La Carme li replica. Perdona, nena, que tu vas amb el senyor del restaurant, amb aquest, el Domènec, i també has anat a ensenyar-te la pasta. Sí, sí. Però aquesta conversa és molt racona de realitat. A vegades, quan escoltem converses, sentim aquestes converses. La trobada de dones la continuarem tenint també la temporada. Heu de potenciar-les, aquestes trobades. Ha donat joc al final d'aquesta temporada. Jo haig de dir que llegint, nosaltres diem la Bíblia del primer trimestre de l'any que ve, vaig riure molt amb els Flaquer. Ah, sí? Molt, vam riure molt. Perquè el que els passarà tan en sèrio tot... Però què se'ns desmalenen? Increïble, ja ho veureu. Què se'ns desmalenen una miqueta? Ja ho veureu. El més curiós també seria analitzar, no curiós no seria la paraula, indignant, possiblement, i sobretot sabent la resposta que li dona la Cristina a en Sergi, després que en Sergi li demani aquesta custòdia compartida. Veiem les imatges, perquè jo m'he apuntat tot allò que li retreu precisament la Cristina en aquesta conversa que esteu veient, amb aquest Sergi, tan maco, el noi de la mare, també. Bé, en fi, no he pogut veure la meva filla en mesos. Me la vas treure quan més la necessitava. Tu i la teva mare m'heu destrossat la vida. I ara em vens amb aquesta collonada de la custòdia compartida i ara tens la barra de dir que ho fas per la teva filla quan m'has tingut allunyada de la... quan has tingut la filla allunyada de la seva mare durant tot aquest temps. Sí, sí. I aquí si hi ha hagut aquest error mentre llegia el meu text és perquè la Remei aquest tema l'indigna d'una manera bàrbara. Bueno, perquè, escolta, un moment, aquesta senyora doncs ho ha passat molt malament. Correcte. I saps per què li ve aquest a demanar que la... És a dir, tractes d'aquest, en Sergi, tu? Sí, ara... No, és que hi ha un canvi. Sí, home, esclar, que em fan riar. Llavors li dic, bé, per faltes altres, perquè com li ha marxat la minyona, que és la Maribel, llavors ell es troba que a les hores del colló ha de tenir una canguro. I com que és el canguro aquest l'ha de pagar, deu pensar, bueno, escolta, saps què? Que tingui la custòdia compartida i ella, per falta d'altre, li porta. Aquest anàlisi és el real. David Fermí. No, jo estava escoltant-la, però és que estava pensant el mateix, exactament. Ell passa de la Maribel, que és la que li estava cuidant fins ara la nena, i ara ha hagut dir, coi, ara que es queda sol, passem a la Cristina. Aquesta mare, eh? Sí, però aquí ha comès un error, que és explicar i dir tot realment com va passar, és a dir, el dels somnífers, etcètera. Jo crec que aquí... Ha fallat. Sergi, has estat un mal estratega. Sí. No, aquí... No. Deixeu-me que llenci una llança a favor del Sergi, també. No estem d'acord. Perquè... No l'acceptem. El problema del Sergi és que sempre arriba tard a tot arreu. És a dir, com deies... No ens espavili. Ho havia fet fa un any, moltes coses, però jo crec que no hi ha mala intenció. Ara parlo com a espectador. No hi ha una mala intenció. Li explica tot això no perquè se senti sol, sinó perquè creu que és un deure explicar-ho. El que passa és que arribes tard, fill. Com sempre. I és una mica més de paper, una mica més d'energia. Senyor Rovira, permeti'm que li digui que vostè, com a espectador, va amb el lliri a la mà. Sí, sí. Li han de dir, senyor Rovira, perquè aquí queda clar, diu, sempre arriba tard. Home, arriba tard una temporada sencera? Sí, sí. Arriba tard una temporada sencera? No, arriba tard des de la primera temporada. Cada temporada arriba moltes vegades tard. Però parlo en el tema aquest de la nena. I a mi, que no m'ho vingui a discutir després, com fan alguns polítics que ens venen a intentar convèncer de no sé quines coses, perquè després en Sergi vindrà aquí un dia i ens intentarà convèncer de no sé què. Té raó la via Remei. Com he pogut ser tan burro i tan ingenu de creure'm el Sergi en tota la història de... Ai, no sé què, els meus sentiments i la custòdia compartida. És que era evident la jugada aquesta. I és possible que la Cristina, quan se n'adoni, li digui, què, ara la custòdia compartida perquè l'altre t'ha deixat tirat? Ojo que no hi hagi un canvi amb això, eh? Vull parlar d'en Sergi, com quedarà en aquest últim capítol, mirant la pantalla, veient fotografies. M'agradaria que ho féssim, la vostra contesta, del que jo us vagi anunciant, ho podem fer coral, eh? És a dir, cridant... Sí, no Xavi Coral, sinó en conjunt. Si esteu d'acord o no esteu d'acord. Fem un sí o fem un no. Veiem la pantalla, sisplau. Anem-hi. Va, què us imagineu? Un Sergi, a partir de dilluns, solter, sí o no? Sí. A partir de dilluns, solter, sí. A partir de dilluns, solter, de cara a la vuitena temporada? Sí. De moment, sí. Hi ha un no per allà baix. Què us imagineu? Un Sergi acompanyat de... Maribel, tornen a estar junts? Jo sí.
Jo sí, també. Sí, també aquí? No, no, no ho veig. Tornar no veig. Una miqueta, no. Molt poquet. Quina és l'alternativa? L'alternativa seria, què us imagineu a partir de dimarts que ve, últim capítol de la temporada, un Sergi no. amb la Cristina no. com a parella? No, no. Rotundament no. No. Impossible, no. seria no. ja massa greu. Solter. No, no. Jo vot en blanc. Vot en blanc aquí? Qui és en blanc? Solter. Sí. De moment. Ja em, dirà, ja em diràs què farà ara en Sergi amb un vot en blanc. Això que no ho sé el que farà. Això que vull dir que no ho sé. És que no veus que l'Esteve paga amb la cara, però ara t'hi posi paraules. Falta una quarta versió. Mira! Què dius? Una altra dona? Falta una, clar, altra, clar, falta una quarta clar. Versió. Una altra dona? Una altra. Home, és que si arriba la nova temporada probablement arribin nous personatges. És que jo penso que es quedarà solter i amb la nova temporada passaran coses amb altres dones. Deixa'm dir-te és una el cosa. Més probable. I, sempre ha agradat molt a les dones, deia l'Esteve, dimarts que ve, que ens prepararem per la nit per aquest últim capítol, farem tertúlia de la Riera. Explicarem moltíssimes coses, no de l'últim capítol, perquè evidentment això és respecte per mantenir l'emoció. Estarem molt ben acompanyats en aquesta taula que de seguida us ho diem, però entre altres coses també descobrirem tots els personatges que entraran nous a partir de, del setembre. Però això, vaja, serà el dimarts que ve, aquí a divendres, tertúlia de la Riera. Oriol, hem fet una pregunta als espectadors. A veure, com anava això? Els preguntàvem què creien o què demanaven que passés l'últim capítol. Sí. De dimarts, i sí. tinc bastantes coses. L'Esteve t'escolta, va. Una coseta, em deixes que abans doni pas un comentari que hem rebut I per tant. E-mail, que queda molt antic allò dels e-mails, però existeixen, i aquí jo els dono prioritat i els poso al davant. Què diuen? La Cèlia Miró, un e-mail que hem rebut. Soc fan incondicional de la Riera i del divendres. He tingut una nena, la Clàudia, i potser sí que és veritat que els nens escolten des de la panxa, perquè quan sonen les sintonies de la Riera i del divendres, riu i afegeix. Sabeu com li dic carinyosament? Doncs yakitori, com la salsa de la Maribel. S'anomena yakitori ella, la seva filla. Jo trobo molt bonic. La Cèlia Miró, doncs... Com es diu? Cèlia? Cèlia Miró. Perfecte, doncs, molts records i una abraçada. M'agrada aquest nom de Clàudia, per cert. Va, preguntes directes, anem-hi. Una petició per a dos extrems irreconciliables, podríem dir, els maribelistes i els cristinistes. La Bruji Buena ens diu, esperem que en Sergi i la Maribel tornin a estar junts, som molts els que ho volem, i la Núria Saràbia diu, volem que la Cristina i en Sergi tornin junts, i aquí no sé si abans hem tocat cosetes, no sé fins a quin punt l'Esteve pot dir alguna cosa, i algú altre que diu, la Cristina tindrà un paper important en el capítol de dimarts? Podem dir que sí, que la Cristina tindrà una important aparició en el capítol de dimarts. Sí, sí, i tant. I tant. Serà una mica la metge per tancar aquesta trama, justament. L'Ester Vives ens diu, jo voldria que, a part que la Maribel i en Sergi tornin a estar junts, una cosa que demana, que és començament de temporada vinent, Claudi i Lídia, que tornin a estar junts perquè són una bomba de rellotgeria. Bé, això és una minoritària, perquè molta gent està aquí ara queixant-se del grau que aquest director de la sèrie els posa als dolents, com en Claudi i la Lídia, i aquí, si no ens diu res l'Esteve, jo arrenco amb el pack dels dolents, que li dic jo. En Jan, la Lídia hauria de pagar, ja li toca, i la Mercè acabarà malament la temporada. Dic una sèrie de mails i després els comentes, una sèrie de tuits. La Pilar Oriols, la Cristina ofegarà la Mercè a la piscina. La Cristina Antius diu que acabin tots els dolents a la presó, en Claudi i la Lídia, i la Mercè a la piscina amb una bona ofegada. Això està guanyant cos. En Joan diu, ho sento per en Claudi, perquè és un personatge que m'agrada molt a l'Arquilloé, però hauria de pagar per la mort d'en Balló, i la Lídia tindrà alguna sorpresa desagradable a l'últim capítol. Aquest pack de dolents, no sé si podem dir alguna cosa, si podem dir-li alguna cosa als espectadors. Sí, que aquest pack de dolents, en aquest pack de dolents, en diferents situacions se'ls afegirà un altre pack de dolents per quan acaba de complementar aquest sangliment, que sembla una mica Sicília, ja. Aleshores, cada un des de la seva òptica, això vol dir que seguirem amb Lídia, seguirem amb Claudi, però si n'hi afegeixen un parell molt... Serà molt interessant, ja en parlarem dimarts, sí, no? Exactament, anem exactament. Digues, no, res, i atenció, perquè l'any que ve tenim alguns d'aquests personatges en una situació que, si m'arriben a dir a mi, fa una setmana, que el que està passant ara, ens podrien dir que ens hem copiat. Sort que nosaltres ho hem escrit abans, no? És a dir, que... tenim xitxa per l'any que ve. Misteri, no? Sí. Estàs dient que hi haurà un ministre i algú de l'oficina antifrau de Sant Climent o alguna cosa així? Que bo, que bo, que bo, que bo. Sí? Anaves per aquí? Anava al món de la política. Sí, sí. Hi ha algú que està partint la cara o alguna cosa així? Oriol, última pregunta, va. Última? Espartac, no puc resumir tot això. Ho sé, t'ho poso difícil. I que respongueu el que vulgueu. Pregunta'm si en Claudi serà alcalde, pregunta'm si en Nil torna per quedar-se. Claudi, alcalde, sí o no? Clar.
Claudi Alcalde ho veurem a les eleccions de l'últim episodi. Quan són les eleccions? Dimarts que ve? Són dimarts que ve, curiosament... A la nit, eh? Dimarts que ve a la nit. A la nit. Però fixeu-vos, curiosament, aquest episodi s'havia d'emetre el diumenge. Sí. Sí, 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 coincidia, coincidia, coincidia. Oriol, més, va. No, última coseta. Si en Nil torna per quedar-se i si algú diu, la Carme Carrillo, si en Tito ves que no tornés de cara a la pròxima temporada. Ho deixo dit aquí. I una última cosa, que li fan una petita crítica, a part de tots els elogis que rep, a l'Esteve, perquè juga molt bé aquí amb nosaltres. Hi ha crítica, també. Hi ha una petita crítica, feta amb carinyo, de la Núria Tomasina, que diu que no faci falsos spoilers. Que diu que marxaran 14 personatges i que no marxen. Si diu alguna cosa, que compleixi. Esteve, què he dit, amb tot el carinyo de la Núria? No, m'agrada aquesta. Que ell ho respongui quan pugui. Jo li haig de dir que estic obligat a fer-ho, d'alguna manera, perquè a vegades em pregunten coses tan directes que no les puc respondre, perquè no les sé, tampoc. Gràcies, Oriol. Espartac, què ha passat ara? No m'abandonis. Només una cosa. Deixa'm que sempre faci la falca meva. Serem la setmana que ve... Vilafranca. A Vilafranca, al Penedès, envieu-nos fotografies de Vilafranca. tv3.cat/divendres, fotografies de Vilafranca, i sabeu que podeu guanyar un fantàstic viatge. Gràcies, Oriol. Parlem de més temes. Esteve, et volia mostrar unes imatges que són com making of, són aquestes que ara veuen els espectadors, que són del rodatge de l'últim capítol, exteriors, que n'heu fet un munt, dificultat també d'aquest tipus de gravacions. Això què heu treballat? Un dia per setmana i graveu tots els exteriors d'una setmana, precisament? Els exteriors els rodem els dilluns i els dimarts, que formen part del bloc d'episodis que hem rodat la setmana anterior en el plató. És a dir, que aquests dos dies exteriors pertanyen a un bloc concret. En aquest cas, vam rodar en l'últim episodi... si no crec que recordem malament, 4 dies d'exteriors va tenir molta importància, no? Ja vas veure que... Déu-n'hi-do, la que vam muntar en aquesta fàbrica. Home, l'Esteve ara ha fet una mirada cap a l'Anna Boades, i és que l'Anna també va ser allà, i per fixar-te, una com gravaves i l'altra com menjaven, tu. I com menjaven, perquè ja mengeu bé, i em consta, perquè vaig anar a parlar amb la senyora de la fleca del costat, de Can Marfà, que és qui us fa el càtering. I sabem, a partir d'ara també ho sabreu vosaltres, que esmorzen tot l'equip de la Riera. Mireu. L'equip de la Riera ve a gravar moltes vegades aquí davant, i això tu imagino que et beneficia perquè t'encarreguen el càtering, no? I tant. Quin tipus de càtering? Explica'ns. Doncs mira, ells ens truquen d'una setmana per l'altra i ens encarreguen entrepans. Agafen el fuet o llangonissa, després també agafen, els agrada molt el pernil. El que ens demanen també, perquè es cuiden, tonyines. Tonyines també els agraden molt. I algun formatge estil com aquest, un estil gouda, tendret, tots amb tomàquet, els troben molt bons perquè el pas acabat de fer, el tipus d'embotit que tinc també, el pernil, i llavors, a més, ells són molt agraïts perquè ens ho venen a buscar, ens diuen que els hi han encantat, i nosaltres més encantats que ells. A vosaltres us beneficia des d'un punt de vista també econòmic, no? La veritat, molt, perquè a veure, això és un barri que... És un barri de treballador, hi ha molts pisos, anem fent, però la venda avui dia, en general, està una mica complicat, i més per la botiga petita. Llavors, esclar, nosaltres tot el que siguin coses així, doncs benvingut. Aquí a Can Fabra, els de la Riera han gravat unes quantes escenes. Imagino que hi ha, al llarg del dia, quan venen a rodar, molts tafaners que volen veure què passa, quins actors venen, quin tipus de seqüències, i treure informació, imagino, no? Sí, a vegades em pregunten, i què, qui ha vingut? I jo a vegades els dic, doncs mira, avui he vist a fulano, però esclar, jo també, com que tinc feina, molt no puc. I en el cas d'avui, que s'està rodant una de les últimes seqüències de la setena temporada, és un dia molt especial, ja, encara s'està rodant ara mateix, dos personatges, a tu t'ha fet gràcia conèixer un d'aquests dos, no? Pues sí, l'Adrià Collado. Però hi ha una senyora, m'ha dit, aquí fora hi ha l'Omar. Dic, qui és l'Omar? Diu, és l'Adrià Collado. Has sortit a saludar-lo, li has fet dos petons, un autògraf, alguna cosa? Pues mira, fa cosa. No, no he pogut, la veritat és que no he pogut, perquè tenia feina, però si no, i tant que sí, encantada. Bé. Escolta'm una cosa, hi ha un tema també important, perquè, Esteve, ho hauríem d'explicar, perquè no és fàcil. Dimarts que ve, abans s'ha acabat la Riera convencional. Sí, exacte. Demà no hi ha Riera. Per tant, veurem l'últim capítol dimarts que ve a la nit. Sí. Prime time. Després del Telenotícia. Exactament. Fins aquí correcte. Però a partir de dilluns passa alguna cosa a l'hora convencional de la Riera, a l'hora normal de la Riera. Si tirem una mica enrere i no hi haguessin hagut eleccions, l'episodi darrer anava el diumenge a la nit. I això que passa el dilluns era una mica un homenatge als 7 anys de la sèrie. S'emetrà cada dia un episodi d'una hora
Cada dia vol dir durant l'estiu? Cada dia durant 50 dies, durant dos mesos, durant tot l'estiu, en què l'hem anomenat la Riera Les Essències. Sota la direcció de l'Eloi Codina i el seu equip, que han fet una feina brutal, brutal. El que tenim per tots els seguidors de la Riera és un resum de lo que ha estat els 7 anys de sèrie, des de la primera temporada fins ara. És divertit, és interessant de veure, inclús pel canvi físic que han fet molts personatges. Més que un resum, seria seleccionar les millors escenes per trames i per personatges. Moltíssimes gràcies, és interessant. Per tant, veureu el Telenotícies, després el Cuines i després aquestes Essències de la Riera, això des de dilluns mateix, dimarts al vespre, l'últim capítol, dimarts que ve. I nosaltres ens trobareu tot l'equip de divendres cada tarda fins a final de juliol. Però com que us hem explicat que preparant aquest últim capítol de la Riera, dimarts que ve serem aquí per fer tertúlia, hem dit que no estaríem sols, que estaríem ben acompanyats per elles. Alerta, l'aplaudiment, perquè dimarts ens acompanyaran en aquest plató la Lídia, la Tilda i la Griselda. Aplaudiment fort a Pere Mas, Anna Boades, David Balaguer, Àvia Remei, Fermí Fernández i Esteve Rovira. Gràcies. Aquest ambient d'alegria, clar que sí, perquè avui és un dijous, però com si fos un divendres, molt millor que divendres, perquè tenim 3 dies de festa per molts per endavant. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Bé, i ara el que volem fer és entrar en l'actualitat política, però això, en un ambient de revetlla de Sant Joan. El que farem no serà parlar de programes electorals, sinó el que farem serà fer un repàs per als 5 candidats a les eleccions del 26J a Barcelona. I ho farem fent una mica el perfil de tots ells. Els hem preguntat quin és el seu personatge històric preferit, quin és el seu plat preferit, quina és la seva sèrie preferida, quina és la seva cançó preferida. Tots ells ens han donat respostes molt variades, molt sorprenents. Per exemple, si parlem de gastronomia, de plats, i pensem en quin és aquell plat preferit, qui diria, per exemple, uns canelons de peix? És una resposta original. O una amanida de llenties? Doncs de seguida, amb Genís Cinca, descobrirem qui són els candidats que han donat aquestes respostes i moltes d'altres. Fins ara. Com us dèiem, ara volem fer un repàs molt diferent dels candidats per Barcelona a les eleccions espanyoles del 26 de juny. Però no parlarem de programes, com dèiem, sinó que volem conèixer una mica més i millor el perfil personal, la seva biografia d'aquests 5 homes i una dona. I ho farem, com sempre, amb el nostre company Genís Cinca, que a més també és d'Altafulla, com moltes senyores que avui ens acompanyen, també en aquesta fundació. Tu estiuelles d'Altafulla, molt bé. Si vas a Altafulla a passar la revetlla, tindràs problemes de trànsit, perquè m'estan dient els companys de control que està tot absolutament col·lapsat. I aniré amb tren. Aniràs amb tren, molt bé. Sí, sempre vaig amb tren. Transport públic, fantàstic. Escolta una cosa, a veure, volem fer aquest repàs dels candidats. Hem fet unes quantes preguntes i els hem preguntat moltes coses. Ens ho hem passat de por. Ens ho hem passat de por, preguntant això i veient el que responia cada candidat. És molt revelador, eh? És molt revelador. Anirem fent un recorregut, com dèiem, per la seva personalitat, a través també del que ells trien i de la que ha estat la seva història, a través de les lectures, de les sèries de televisió que els han marcat, de les cançons preferides que aniran sonant també. I és curiós com el que trien s'adiu molt bé a la seva biografia sovint i és realment sorprenent. Doncs som-hi, comencem per Gabriel Rufián. Ho hem ordenat per ordre d'edat. És el més jove. És el més jove. Quina edat té, Gabriel Rufián? 34 anys. 34 anys. Va néixer 82. 34 anys, mare meva. És jove, eh? Tu veus, és molt jove. Candidat a Esquerra Republicana. És un nouvingut a la política. De fet, apareix el 2014. És un altre català. Té un gran futur per endavant. I és això, joveníssim. Però què escull quan li preguntes quin és el seu plat preferit? Pollastre a l'est. Pollastre a l'as? Dius, ostres, com és això? Pollastre a l'as. Home, segur que és un tipus de menjar que l'ha marcat, que potser de petit era el seu àpat preferit, no? L'ha marcat molt, perquè de petit pensava que el senyor a l'ast dominava tots els pollastres del món. Era el controlador dels pollastres. I era un gran afortunat. Que bo. I aleshores, saps això de petits? Tots ens imaginem coses i fem la nostra pel·lícula. Doncs el Rufián pensava realment això. El més interessant és que Esquerra Republicana ha escollit un candidat que és un altre català
que realment ho és. És fill d'andalusos i net també d'andalusos, gent que ve de Jaén, gent que ve de Granada. Va créixer al barri del Fondo, Santa Coloma de Gramenet, Santaco. Bona tarda. Gran barri, gran ciutat. En fi, és un lloc d'immigració fortíssima, però el que més m'ha agradat és com va conèixer la seva dona. A veure, com va conèixer la seva? La va conèixer al metro. Perquè això també ho hem preguntat. Tot. Ho hem preguntat molt bé, tot. Molt bé. I ells han anat responent en funció del què? Veient el degradat del que escollien. I va conèixer la seva dona, que és de Sabadell, ell viu a Sabadell, sí, amb la dona, al metro. Al metro. Fixa't que és romàntic, això, que l'anava veient cada això dia... Ah, t'anava a dir, això d'hauria de ser un pim-pam, perquè si no... Cada dia, i fins que un bon dia li va passar un paperet amb el seu telèfon, el seu mail i una frase que deia és la millor notícia de cada dia. Oh, home, perdona, a veure un moment. Això, no? A tu t'arriba, estàs al metro. Allà que ha ficat amb les coses, amb la feina, amb el que sigui. Ella, i t'arriba un també, paperet. Ella també el devia tenir clissadet. Es deurien mirar. Si cada dia coincideixes, sí, no? Vas trobant, es deurien mirar, no sé què. I arriba un dia que et passen un paperet... Sí, i et diuen, ets la millor notícia de cada dia. I llavors ja respons, vamos que nos vamos. Exacte, vamos que nos vamos. Ho has dit molt bé. Vamos Gabriel Rufián. Gabriel Rufián, que és de Súmate, un personatge que a més escull una cançó, que és la cançó God, de John Lennon, mítica cançó, l'escoltem. És una cançó molt interessant, molt romàntica, té ànima de poeta, el Rufián. Perquè el John Lennon diu I don't believe in Superman. I don't believe in God, en Déu. No crec en Hitler. Sí. No crec en res. I al final acaba dient the dream is over. El somni s'ha acabat. Només crec en mi. I only believe in me. I és una mica aquesta poesia del Rufián, de dir, al cap i a la fi, l'home està sol davant del món i només es té a si mateix per creure. I la feina que fan ells, de candidats, és també una feina moltes vegades en solitari. Imagina't. Ara, el que és realment de generació, és generacional, és el que ha escollit com a sèrie televisiva, que és Bola de Drac. Home, t'ho diràs. Zeta, mítica, de l'època. I a més, clar, té 34 anys. Finals dels 80, sí, les 7 boles de drac que necessita el Son Goku per triomfar al món. A la carpeta de l'institut tenia el Che Guevara, que també, vaja, és una opció molt d'esquerres. No oblidem que Esquerra Republicana aquesta vegada ha escollit un candidat netament d'esquerres, aposta pel tema social. El Rufián ha sigut, vull dir, ha sigut milaurista, sí, ha arribat a perdre la feina perquè volia dedicar-se a activitat social. Per tant, ja li va a la carpeta de l'Institut perquè és el Che Guevara. Ara bé, tot i que, com ara... a llibre, ha escollit el Sota les rodes, del Hermann Hesse, gran premi Nobel, El llop estepari, una novel·la on el protagonista mor sota les rodes del sistema educacional religiós. Ara em crida l'atenció, perquè estic veient a Xavier Domènech amb les tries de les seves pel·lícules i els seus personatges, i clar, també... És curiós, això. Podria encaixar, fer un canvi de personatges. Estem parlant també d'un home netament d'esquerres, però que ja pertany a la generació posterior, perquè té 41 anys. És nascut el 74, però hem fet un pas més. Segur que amb ell la Bola de Drac ja no li diu massa cosa, perquè era més gran. Però, en canvi, escull com a plat preferit els espagueti frutti di mare. Caram, quina escolta sofisticat, eh? Sí, però aquí hi ha un problema. Si tu vas a un restaurant i demanes un frutti di mare... Sí. M'ha passat últimament, m'ha passat perquè quan ell ho va escollir vaig pensar, ostres, a veure què passa si jo l'escollo. Demano aquest plat, que et penses que hi haurà musclos, aquí a la foto hi ha gambes, hi ha cloïses... Jo, el que sempre m'he demanat, només em porten cloïses. I en funció del restaurant, és que el que tu demanes potser és a la vongole. A le vongole. A le vongole. Que és diferent. Crec que tens tota la raó. Potser sí, és veritat. I el frutti di mare, de fet, és aquest. Ha de ser això. Clar, que és la barreja de moltes coses, que lliga amb la cançó que ell ha escollit, que també és molt interessant, i ja va amb el tema de les esquerres, radicalment d'esquerres, és en Comú Podem. Veig que és l'Antònia Font. Gran Antònia Font, que descriu en aquesta cançó del Vos estim a tots igual tot una colla de personatges, d'animals, i al final els acaba dient, són tan diferents tots plegats, són tan eclèctics, que vos estimo, vos estim a tots igual. Aquesta cançó absolutament romàntica, que vol abraçar tota l'espècie animal. Que és una mica també filosofia de Podem. Que és una mica la filosofia de Podem. És doctor en història, al tanto amb en Xavier Domènech, és activista social, antimilitarista, però, esclar, antimilitarista
que t'escull com a sèrie preferida Battlestar Galactica, que és, vaja, aquí... Sí, sí, és una sèrie de... Sèrie sí, sí. De trets, és una sèrie bèl·lica, i en canvi m'ha cridat l'atenció com a antimilitarista, que exercent, convençudíssim, la seva en Xavier Domènech sigui la seva sèrie preferida aquesta. I personatge Lluís Companys. Encara m'ha sorprès més, això, perquè Lluís Companys va acabar com va acabar. Mm. Però m'ha semblat interessant que un polític que no és d'Esquerra Republicana... Sí, per això dèiem que es podien intercanviar els personatges històrics. Quan ho vam rebre, ens vam pensar que realment ens havíem confós, perquè el Che Guevara pertanyaria més a la carpeta de l'Institut d'en Domènech i, en canvi, Lluís Companys en Rufián. Però ha escollit en Companys, que diu molt d'un doctor en història. O sigui, ha entès bé què va succeir i, com a gran especialista del tema del franquisme a la democràcia, en Domènech s'ha fixat en aquest personatge. Lluís Companys. John Irving, molt partidaris. Gran novel·la. Sí, sí. L'última nit a Twisted River. John Irving és potser dels novel·listes vius més interessants i més prolífics que hi ha avui dia. Recomano molt aquest llibre per a la gent que li ha de llegir. Això és una persona que li agrada llegir. Sí. Aquesta és una persona que realment sap què és una novel·la i com funciona l'entramat de l'argument. I, per tant, com a polític, escolta'm, poca broma. T'ha agradat la tria? M'agrada la tria, però com veurem després, en Girauta també és un personatge força interessant. Anem evolucionant amb els personatges. Tenim a la dona que es presenta en aquestes eleccions com a candidata de Barcelona, el 26J. Sí, sí. I aquí sí que arriben... Aquí sí que arriba la sorpresa. La sorpresa gastronòmica. Gran, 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 perquè quan tu li demanes... estem parlant d'un personatge que sempre ha sigut del PSC, socialista fins a la medula, professora de dret constitucional, és la típica professora. Però és la típica professora que li fas una pregunta o una afirmació i ella te la rebat de seguida. Li dius, quin és el teu plat preferit? Diu, canelons. Ah, molt bé, canelons, de peix. I clar, com? Dius, ah, no són de carn. Element de sorpresa. Però jo crec que sí. No són de carn, normalment, els canelons? Jo crec que tant en la resposta de Xavier Domènech com en Meritxell Batet... M'ha sorprès, això. Deuen tenir algun restaurant preferit, aquell lloc on van... És possible. Perquè tampoc no són plats habituals, no?, de les cases. Aquest no ho és gens. Aquest és un plat elaborat i que requereix una certa feina. És possible que, sí, la seva mare o l'àvia... Sí, que tinguessin potser la mà trencada amb això i que el recordi amb carinyo. És possible. Lliga força un personatge d'un perfil aparentment dur, una professora de dret constitucional, una persona que és advocat, formada amb una tesina de Pompeu Fabra, una tesina que es diu Participació, Deliberació i Transparència en les Institucions i Òrgans de la Unió Europea. Uf, però el seu to és afable, no? Molt. No és un to. T'ha triat una cançó absolutament fantàstica, que és la Night and Day del Nat King Cole, interpretada... Per Billie Holiday. Aquí surt la professora de dret constitucional, però no la que tothom escolta, sinó la interpretada pel Billie Holiday. Ah, molt bé. Val, val. No, sobretot, ha de ser la interpretada per aquest. D'acord. Però per què? No, de la mateixa manera que t'escull els canelons, però de peix, et fa el mateix amb el Nat King Cole, però amb una interpretació. Sí. Jo interpreto aquesta reinterpretació de la Meritxell Batet com un voler fer pensar a l'alumne que té davant, a l'elector. Realment és un personatge profund que no li agraden els mitjans de comunicació. Hem vist que potser de tots plegats és qui menys fa declaracions. També s'ho ha trobat una mica de cop, no? Podria ser. La candidatura li va agafar més de forma inesperada. Però va molt amb això. A veure. Va molt amb la sèrie de televisió que escull, perquè això és El Ala Oeste, la famosa sèrie política. Això són passadissos. Sí, que és una mica el que ell ha viscut. Això és l'intríngulis de la política, això és aquest ha dit això, l'altre diu allò altre, això són els secrets del darrere a les cortines. Això és política pura i dura, i això és el que és la Meritxell Batet, realment. Ella ha escollit la sèrie que crec millor la identifica. Jo me l'imagino veient aquesta sèrie al vespre. I dient-se. Dient, ostres, jo això ho he viscut, o jo veig que això... Molt interessant. Ara bé, personatge històric preferit. Personatge de l'any. Personatge de l'any, Ramon Llull. Sí. Interessantíssim, perquè aquest senyor, que els tenia molt ben posats, va anar a fer proselitisme de la religió cristiana i el van estomacar una sèrie de vegades volent fer creure als musulmans que el cristianisme era el millor del món, apallissat. M'ha semblat interessant, sobretot per una persona que dona classe, que n'ha donat moltes,
i que, per tant, té aquest perfil... És un personatge present a la docència. Exacte. Certament. Que demana els canelons i te'ls por, i te'l sí, por de peix. De peix. I el llibre? El llibre m'ha semblat, ostres, d'una persona que també llegeix molt. Perquè aquest llibre, de fet, el Quartet d'Alexandria del Lawrence Durrell, en Durrell és el germà del Gerald Durrell, que era aquell naturalista sí, que feia zoos a casa seva i que era molt divertit. I el seu germà era un gran novel·lista que, això és destacable, va fer aquesta gran novel·la, que són quatre volums, quatre totxos, diríem, on s'explica la mateixa història sota quatre perspectives diferents. A veure, jo aquest estiu aquest llibre no me l'emportaré a la platja, yeah, d'acord? Yeah. És una persona que ha llegit molt, que li agrada un cert enrevessament de les línies. Bueno, tot el que ens presenta Meritxell Batet amb el perfil a través d'aquestes tries és tot un punt sofisticat, un punt elaborat. És profund. No? És profund. Així com aquí veiem el militarisme, allà veiem una persona més fresca, potser, tot i aquesta poesia del rufián, aquesta cosa que té de sortir al Congrés, i jo xarnego, em reivindico... Bueno, però va en la línia de ets la millor notícia de cada dia, quan li diu la seva... M'ha agradat molt això, Això, mira, m'ha arribat. Sí. Tot i que aquesta és una cançó, per cert, molt romàntica, que diu Night and Day with You. Que, per cert, es va casar amb un polític del PP. Aquí ho deixo. Es va casar, vols dir, parles amb pretèrit? Bé, no he investigat més, perquè tampoc ens interessa, però que sàpigues que en un moment de la seva vida la política no ha sigut entrebanc per escollir una persona d'un altre partit. No, això... Mira. A mi em costaria, francament. A mi no ho sé. No? Bé, m'ha semblat interessant. A veure, seguim endavant. Ui, aquí. Aquí arribem a Francesc Homs. I aquí arriba el plat de l'amanida de llenties. Jo, esclar, tu li... És que estem parlant... Mira, aquí, per exemple, veus, tenim el Girauta, que ens ha triat unes faves a la catalana. Faves, les de la seva mare, Clar, per això deia... No les que demanaries en un restaurant, no, les de la seva mare, perquè, a veure, tu, el Girauta, demanar faves a la faves de la catalana, jo no sé la gent com se li posa... A mi tant és, a mi se'm posaria molt bé. Sí? A tu t'agraden, Ah, sí. Però això és fort, Però m'és igual. No existiu, això, No és estiu, aquí hi ha botifarra negra, aquí hi ha carn... Una tapeta d'això és... Ah, tapeta. T'has de menjar tot el... Sí, va. Tornem cap aquí. Tornem al Francesc Homs. 46 anys, nascut l'any 69. Aquest és més de la nostra generació. Bueno, de la nostra, escolta, tots són més joves que nosaltres, fins aquí. Nosaltres entrem aquí. Estem arribant aquí. Exacte, sí. M'ha agradat molt el gir... O sigui, la barreja de selecció que ha fet en Francesc Homs... T'ha sorprès. M'ha sorprès, perquè en Francesc Homs té una imatge... A veure, té 46 anys, és molt jove, i en canvi dona una imatge que arrossega l'antiguitat de Convergència... Francesc Homs es deu haver sentit moltes vegades, quan la gent se'l troba cara a cara... Ja sé què vas a dir. Ui, ets molt més jove que a la tele! Sí, fa molta ràbia, això, Fa molta ràbia. Fa molta ràbia, però és una sort, perquè del natural es viu, vull dir que de la tele... Exacte. O sigui, que ell jo crec que és el típic perfil que el natural està més jove. I què t'escull com a sèrie preferida? Els joves. Sí, clar, és l'època. Els joves, com? Bueno, però és l'època també de Francesc Homs, no? Te'n recordes dels joves? Te'n recordes? És que soc de la seva quinta, que diuen. Recordes que hi havia un pijet? Sí. Que, malgrat el merder que hi havia a aquella casa, que hi havia porqueria per tot arreu, era tremendo, el Ric jugava a golf, era un noi molt així i tal, o sigui, no havia deixat el polo, no havia deixat els bastons de golf... Vols dir que Quico Homs seria una mica aquest perfil dels joves? Jo crec que sí, home, evidentment no és aquell altre, com es deia, el Nil. Ei, tio. Bé, evidentment no és aquell, per tant, és el Ric. Molt bé. M'ha semblat interessant, perquè és una manera de voler-se inserir a la modernor, però a través d'una sèrie que realment... És aquest, el Ric, mira, és aquest. Sí. Música. Música, home, esclar. Escatarres. El que és una mica el portador de l'estandard del procés, que és en Quico Homs, escull la cançó Invencibles, dels Catarres. Té una lògica, i m'ha semblat interessant. A veure, arribem al personatge històric. Ostres, el que més m'ha sorprès és que escull Jesucrist. Per què t'has sorprès? És un personatge històric. Sí, però així com no... O sigui, esperes un company o esperes un Che Guevara a la carpeta de l'institut... A mi potser de tots el que més m'ha sorprès és Ramon Llull.
perquè evidentment bueno, sí, però és, un personatge històric, però sens dubte. Ella, va amb la Meritxell Batet, que és una dona molt profunda, que té aquesta profunditat d'estrada de professor. Sí, El Quico Homs no, el Quico Homs és un home més de carrer, és de Vic. Sí. No perdis de vista, la comarca és d'interior, això és molt important. Però t'escull Jesucrist, clar, Jesucrist va acabar com va acabar. És el més gran revolucionari que hi hagi hagut mai a la història de la humanitat. Un màrtir. I, per tant, una cosa és escollir Jesucrist, la cosa és escollir Lluís Companys. M'entens? Hi ha una profunditat religiosa, hi ha un interès religiós interessant, hi ha, per tant, una connexió amb el passat, familiar, segurament, que fa que escollis Jesucrist. Hi ha una elecció de llibre molt relacionada també amb la seva ideologia política. En aquest cas no ha estat una novel·la triada, diguem, la novel·la de l'estiu. No. Jo, Helena, no et recomano a la platja a Cadaqués aquest any que te'n vagis amb la nacionalitat catalana d'Enric Prat de la Riba, perquè això és realment un tostón. Com dèiem abans, si el Lawrence Durrell ja era un llibre, diguem-ne, pesadet, deixeu-m'ho dir, la nacionalitat catalana... Com la llibre... nacionalitat o la racionalitat? No, la nacionalitat. La nacionalitat, sí, la nacionalitat catalana d'Enric Prat de la Riba, la racionalitat ja seria... M'ha semblat, vaja, una preferència sorprenent. Molt bé. És l'únic que no ha escollit... Ha fet la tria en funció del que dèiem, de la ideologia política, del... Sí, però no ens hem equivocat amb la pregunta, perquè hem demanat llibre... Cadascú ha respost el que ha volgut. Sí, però tots han fet novel·la, i ell ha fet un llibre d'assaig. Molt bé. Per tant, oi, ara. A veure, arribem a Joan Carles Girauta, que en aquesta campanya ens ha sorprès a tots cantant a Serrat. Sí. I com ha cantat a Serrat? Bé, eh? Home! Sí, sí. Bueno, és que, clar, si no estàs veient a Joan Carles Girauta, estàs escoltant Serrat. És molt fort, perquè és que té la mateixa veu. Que no és fàcil imitar Serrat. A veure, som-hi. Tot i que té molts imitadors. També s'ha de dir que ha escollit una mica, val? Sí, sí, però aquell que fa Serrat és... Però a mi el que m'ha sorprès... A mi el tema faves m'ha matat. Perquè... A tu t'ha matat, eh? Sí, perquè jo, aquest és un plat, fort, és un plat dur, és un plat profund, és un plat de digestió difícil. Però és que ell també ho és. És un home d'estómac de ferro. És un home que va començar amb els socialistes de Catalunya, fixa-t'hi, ara és a Ciudadanos, socialistes de Catalunya, i l'any 86 ho va deixar. Després va concórrer al PP, pel PP, Partit Popular. Fixa-t'hi l'evolució, I després, finalment, a Ciudadanos, d'on ha arribat a ser eurodiputat amb el Javier Nart, te'n recordes? Sí, home, i tant, per tant, és un personatge que la digestió, no com la meva, la té bona. O sigui... Aquí hi ha una mica de tot, vols dir. Aquí hi ha una mica de PP, de PSOE, de Ciutadans, aquí tenim... Helena, les de la seva mare. Les de la seva mare. Això diu molt del personatge. O sigui, no hi ha cap d'aquí que hagi dit no, però jo voldria... No, són les de la seva mare. Per tant, tenim un plat complicat d'una biografia que ja denota una manera de fer, diguem-ne, de digestions. Està preparat per digerir molta cosa, aquest personatge. També ha sigut periodista, ha escrit a l'ABC. És advocat, també. És advocat. Sí. És advocat. Ha estudiat els jesuïtes de CASP. Sí, es va llicenciar en dret, va fer un MBA, típic MBA, a ESADE. O sigui, és un home amb moltes inquietuds. Molta formació. Molta formació. Ha participat a les tertúlies amb la Julia Otero, a la COPE, a Onda Cero. Aquí, en aquesta casa, amb el programa dels matins, durant moltíssims anys. És un home que es desenvolupa bé en la seva oratòria. Per tant, és un paio bastant interessant. Per què? Perquè escull la cançó de Genesis, Anyway. Clar, tu te'n recordes del Phil Collins? Clar, el Phil Collins, estem que està retiradet. Però el Phil Collins què feia? Tocava la bateria i cantava. O sigui, ho feia tot al mateix temps. És una mica això del Girauta, que és un home que pot anar des de la COPE, com venir aquí, o anar allà, o haver sigut del PP, o haver sigut de socialista... Que encaixa amb una tertúlia en aquesta casa i amb una altra emissora cadena. Jo, de tots, és amb el que m'aniria a fer una copa. Perquè ha de ser un tio divertit. O sigui, ha de ser una persona, un tio bastant curiós. M'ho sembla, A veure... Tot i que estem parlant d'una persona que té 55 anys. Fins ara és el candidat més gran. Tampoc ho sembla, No ho sembla. No sembla que sigui tan gran, A mi m'ha sorprès. Bueno, tan gran tampoc és tan gran, Clar, aleshores això també et permet entendre per què hi ha hagut un recorregut tan llarg. Quan t'escull aquesta sèrie, Flesh and Bone, que va de ballarins, entens que... Té una vena artística, té una vena artística, un interès... Entre el que canta i el que li agrada a nivell de sèries,
que és un bon, que és un bon ballarí, sens dubte, i que Ciudadanos ha trobat un personatge que li encaixa molt bé amb, amb la seva manera de trencar la, una mica el liberalisme econòmic, tot, tot aquest estil de fer. Ara bé, quan m'escull Els encantadors, Les Enchanteurs, de Romain Gary, una novel·la molt interessant, una novel·la difícil, una novel·la poc traduïda, i quan, a més després, et tria el Pico de la Mirandola, que era el Giovanni Pico de la Mirandola, un humanista i pensador de l'edat mitjana, un home del Renaixement, que va portar el Renaixement amb ell mateix... Aquest potser és el personatge més... Més diferent de més tots. Més diferent, no? Més, sí, més sorprenent, diria més sorprenent, jo. És a dir, que diries, personatges històrics, doncs Jesucrist entra en un... Sí. Che Guevara, sí, Lluís també, Companys... També. Ramon Llull, però... Ramon Llull, Pico també. De la Mirandola, Pico de la Mirandola, el vam estudiar quan estudiàvem, no? Jo crec que ha, medieval, però ha no... donat respostes... Sí, fixa't, no perdis de vista l'estómac del personatge. Ha donat respostes... Pensades. Pensades. Ha donat respostes per sorprendre i per fer que estiguem molta estona parlant d'això. Te n'adones? Sí. I això, com a polític, jo ho trobo... Aquella frase que es diu, tots els polítics són iguals, s'ha quedat tot... No, no, guaita, què tens tots aquí? Els polítics diumenge, no són iguals, tots els polítics han pensat les respostes que... Qui diumenge no voti és perquè realment no té res al cap, perquè és que tens per escollir de tot, perquè encara ens en falta un. Hi ha molt per triar, i ens en falta un, ens en falta que per motius obvis, tal com hi ha anat la setmana, feina, doncs no feina, ha pogut respondre, no hem tingut temps de respondre aquestes preguntes que havíem plantejat, entre altres motius, perquè hi ha moltes altres preguntes prioritàries, tal com... Com dèiem, com amb tot el que ha sortit que aquesta setmana. No ha pogut respondre les preguntes. Va, som-hi, fem el nostre perfil en Jorge Fernández amb tota Díaz, la informació que hem pogut recopilar. He decidit escollir una imatge que el definís, que és la següent, ara la veurem, que és ni més ni menys que la Verge dels Dolors d'Archidona a Màlaga. Perquè en Jorge Ell té un vincle amb aquesta verge? Sí, totalment, perquè la va condecorar. La va condecorar? Per ordre, la va condecorar ell mateix, sí, que és un creient fervorós, com a ministre d'Interior. Jo no havia sentit mai, a tota la història de la humanitat, un ministre que condecori una verge i que, a més, n'estigui tan convençut i tan absolutament seguidor. Bueno, perquè ell és molt creient i em sembla que és fins i tot supernumerari de l'Opus Dei. Si és no membre supernumerari de l'Opus Dei, és una dada interessant a destacar. Ha pertangut, representa una mica aquella vella escola de fills de franquistes que han viscut la democràcia a través de la UCD, l'Aliança Popular, finalment el PP, i per tant és un personatge, enginyer industrial, inspector de treball, també digestió pesada, i per tant és algú que s'ha trobat a dintre del sistema i que, a diferència d'un rufián, és un immigrant, però es defineix com a català mestís. Ja. Ell, tot això, evidentment, de la independència i d'aquesta història, no en vol saber res, i més aviat, familiarment, és el contrari. Per què ho dic? Perquè el seu pare, l'Eduardo Fernández Ortega, va ser tinent coronel, això és interessant, de cavalleria i subinspector en cap de la Guàrdia Urbana de Barcelona, quan era governador civil, ara molta gent tremolarà, el Felipe Acedo Colunga. Felipe Acedo Colunga va ser tot un personatge franquista, tremend, establert a Barcelona des del 1953, en Fernández Díaz arriba de Valladolid, perquè és nascut a Valladolid, quan només tenia 3 anys. Yeah. D'acord? El seu pare, diguéssim, és de que pertany a aquella zona de la Guàrdia Urbana que van entrar a cavall per la Diagonal, proclamant el franquisme. Per tant, és un personatge que arrossega tota aquella història, la porta fins a l'actualitat, i com estem veient aquests dies amb les notícies que estan sortint, no té cap mena de problema a l'hora de no entendre per què no ha de dimitir o tot plegat. I de resistir fins a les eleccions d'aquest diumenge. Sense cap problema, més. No tindrà cap mena de problema en fer-ho. El que a nosaltres ens sembla escandalós, una persona com Fernández Díaz hagués escollit Maquiavel, per exemple, el príncep de Maquiavel, que és un personatge que ja és això. O sigui, és una llàstima que no haguem arribat a les respostes. És una llàstima, perquè sí, perquè hauria estat interessant també poder analitzar a través de les tries el perfil del candidat. Doncs, escolta, Genís Cinca, que vagi molt bé la revetlla aquesta nit. No sé cap on tires la pedra, si trobaràs caravanes, però déu-n'hi-do
com estan les carreteres a aquesta hora. Per tant, abans de sortir de casa, molt, molt alerta a les vies i als col·lapses que hi ha en aquests moments. I el diumenge tothom a votar. I tant. Que vagi molt bé. Qui no votis, perquè no vol. Electoral. Alerta el que anem a fer a partir d'ara mateix. Si sempre us ha fet il·lusió veure de prop, per exemple, Julio Iglesias, Rod Stewart o fins i tot Tom Jones, o acostar-vos, redescobrir en certa manera la música clàssica, és el moment d'agafar paper i boli, perquè les ofertes són moltes i els podeu veure. I, a més, tenir molt a prop aquí a Catalunya. Pep Blai, com estem? Fantàstic. Els festivals del país ens donen aquesta oportunitat de conèixer aquestes estrelles, no? Unes estrelles que són molt grans. Molt grans. Són unes estrelles grandioses. Són tan grans, que aquest any n'hi ha moltes que podrien cantar al Casal Rock. Escolta... Perquè són grans d'edat. Podrien participar al Casal Rock, però amb molta experiència, perquè són monstres de... Home, són clàssics, que a la seva edat... Estem parlant de... Avui parlarem d'artistes que tots podrien estar jubilats i que, en canvi, segueixen pels escenaris, i molts d'ells amb una aparent joventut brutal, i segueixen tenint un moviment de fans de gent gran i de gent jove que a vegades s'hi afegeix, que és sensacional. Va, doncs comencem a repassar aquests festivals. Comencem possiblement per un dels romàntics. A veure, un clàssic que... Ai, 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 quan digui aquest nom aquí a TV3, a vegades hi ha gent que... No, no fotis, què? Quin nom vas a dir? Julio Iglesias. Què passa aquí, TV3? Ai, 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 ai. No. Ets molt hortera, Pep Blai, parlant de Julio Iglesias. No, a veure, no. Julio Iglesias, 73 anys. Té unes cançons, clar. Sí. Actua el 2 d'agost al Festival Internacional de Música de Cambrils. Mira'l, ja sona. Una de les poquíssimes vegades que ens queda, segurament, per veure'l en directe. Curiosament, anant pel món, el Julio Iglesias resulta que és un personatge que tothom respecta com a gran cantant amb una veu universal, no? En canvi, aquí el personatge se l'ha menjat. Aleshores, aquí sempre queda l'anècdota aquella de que si va tenir un accident i no va poder continuar com a jugador del Real Madrid, o que cantava, no sé si ho sabies, que cantava els pantalons, li cosien les butxaques, perquè si no... tenia la mania de cantar amb les mans a les butxaques, i això era molt lleig. I aleshores va passar de tenir les mans a les butxaques, de fer tots aquells gestos que semblava com un ocell, quan cantava. Escolta, tu te'l coneixes molt bé, perquè el vas entrevistar. El Julio Iglesias el vaig entrevistar l'any 95, i molta estona, i aquí és on entrem en què el personatge veritablement en diu algunes de bombero. Mira, t'explico una anècdota que em ve al cap que em va explicar. A veure. 1975, em va dir, diu, mira, Pep, uno de los problemas que tengo es que a veces he abierto demasiado la boca y no he sido oportuno y lo reconozco. 1975, a Xile, actua en un festival i un fan que té a la presó aconsegueix que el Julio Iglesias faci una actuació pels presos. Va a fer una actuació a la presó, el porten amb tot de seguretat. I el primer que diu, atenció a la frase que no te perdo, diu, en apariencia soy un hombre libre, chicos, pero en realidad soy preso como vosotros. Soy preso de mis compromisos, de cantar aquí y allá, de los hoteles y los aviones. Mis fans no me dejan en paz, os comprendo muy bien. Òbviament, els reclusos van aixecar-li i van dir, joder, la mare que et va matricular, i els inspectors els van dir, larga d'aquí, no va tocar ni una nota, perquè els presos ho volien menjar. Hi havia alguna altra anècdota que parlava allò, fem més sexe i menys... Bueno, més el que li agrada més, dir, què és el que te gusta más, li vaig preguntar, recordo, vull dir, tu què és el que t'agrada més, cantar o què és el que t'agrada més a la vida? Diu, a mi, el que m'agrada a la vida, això ja ho dic en català, és cantar i cardar. Però no puc fer les dues coses alhora. Per això necessito descansos entre gira i gira. Diu, per què als espanyols ens agrada tant cardar? En Pep Blai va tenir la sort en un dels concerts que hi havia un munt de periodistes que el volia entrevistar, i només ell li va permetre l'accés a la zona més reservada just abans de fer el concert. Això mateix, li vaig caure en gràcia perquè era el rockero, tots els altres eren periodistes de la premsa rosa, jo era jovenet, en cavaller, em va dir, diu, vine, que seràs mi amuleto i estaràs aquí. Em va dir, diu, porque sabes lo que nos falta es conexión entre la gente. A España le faltan tuberías. España debería estar llena de tuberías. I davant aquesta ja intel·lectualitat, jo em vaig quedar allí menjant els croissants que hi havia. Aquí a Catalunya, de totes maneres, si pensem en Julio Iglesias, el primer que et ve al cap és allò de Soy un truán, soy un señor, i aquí tenen molta responsabilitat el tricicle. Y es que yo amo la vida y amo el amor.
un truán, soy un señor. Algo de mío y soy a todo. És un clàssic, és un clàssic del tricicle. Gairebé tothom la coreografia la coneixem, eh? La podríem imitar, del tricicle, sí? Sí, hi ha molta gent, hi ha vídeos a YouTube i tot de gent que la imita. Per tant, Julio Iglesias, recordem data? 2 d'agost a Cambrils. 2 d'agost i a Cambrils. Aznavour també ens visita, destaca'ns alguna cosa. A veure, 92 anys. 92? No sé si ja n'hi ha prou de destacar, perquè dius que un senyor de 92 anys encara estigui anant pels escenaris i, ojo, que sembla que va amb una força i amb una energia tremenda. L'Aznavour és el que, de tota la chanson francesa, és qui més enamorava. Les cançons d'amor romàntiques, molta gent es va casar amb cançons de l'Aznavour. I aquí a Catalunya ens arribava perquè hi havia ràdios que arribaven i intentaven portar la música francesa en època de dictadura. I llavors aquí es va fer molt famosa Venècia sin ti, per exemple, no? O La mamma, que era una cançó que dedicava a la mamma molt emotiva, no? Aquí, l'escoltem un moment? Sí? I tant. Mireu, mireu. Tu ne crois plus à notre bonheur et tu deviens sans raison du monde. Jo diríem que ha actuat moltíssim a Catalunya, no? Any sí, any no, podríem dir. Sí, a partir de cert moment, sobretot a partir de l'any 2000, que va fer un disc que va tenir molt d'èxit, que feia versions d'artistes populars de tot el món, i va haver com una segona etapa del Tom Jones. Primer, era molt un artista de Las Vegas, de casinos de Las Vegas, i després va començar a tenir una projecció internacional molt, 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 molt important, molt bèstia. Quants anys té? Tom Jones en té 76. Bé, aquí hem rebaixat, eh? Hem rebaixat una mica, és de la Quinta del Raimund. Sí. Aleshores, hi ha una cosa que el Tom Jones m'hi fa gràcia destacar, que és que la gent a vegades l'ha volgut comparar al Sinatra o l'ha volgut comparar amb l'Elvis Presley. I en realitat ell tenia molta amistat i molta influència amb tots dos. De fet, Sinatra li va aconsellar al Tom Jones, li va dir, sisplau, deixa de ser rockero i dedica't a la cançó romàntica perquè tu això del rock and roll amb la veu greu que tens no et senta bé. En canvi, l'Elvis li deia fer rock and roll. L'Elvis tenia una amistat molt gran amb el Tom Jones, fins al punt de que una vegada que estaven junts en un hotel, perquè actuaven tots dos, mentre el Tom Jones estava dutxant-se, va venir l'Elvis Presley i li va dir, escolta, que vull parlar amb tu, que tinc una cançó boníssima que et vull cantar, a veure què et sembla, no? I diu, que m'estic dutxant, home. I l'Elvis va dir, és igual, i va entrar a la dutxa, no? I es va quedar allí allò parat el Tom Jones i diu, canta-me-la, però mira-me la cara, li va dir, mentre estava ensabonada. M'estic fixant també mentre estàs explicant aquesta anècdota, ell encara, el moviment el té, eh? També fa molt, molt les mans, eh? És el mateix cas que vèiem abans amb en Julio Iglesias, eh? Però a mi tal, té marxa, té força a l'escenari. Corda, diguéssim. Recordem data, Tom Jones, 29 de juny. 29 de juny a Pedralbes, al Festival dels Jardins de Pedralbes. Paolo Conte. Paolo Conte, diguéssim, és l'italià. Hem parlat, no?, de diversos països, ara toca l'italià. A diferència dels típics cantautors romàntics, ell era més intel·lectual, li agradava el blues, li agradava el jazz, i si un tenia Venècia sin ti, el Charles Aznavour, doncs aquest lèxic que va tenir a Catalunya va ser Gènova per noi. T'esperes un moment? Sí. El sentim? I tant. Mira. Ascoltami tu, uomo di Neanderthal, zio di Tangeri. C'è qualcuno tra voi che sappia suonare una danza vertigine? Diries que és un d'aquells concerts imprescindibles? Jo diria que sí, perquè crec que és que de tots aquests és un dels que han envellit millor. Si t'agrada la bona música en tots els sentits, i pots aprendre sempre coses, perquè sempre roba coses de músiques del món i sempre aporta alguna cosa diferent. I és molt probable que trobis entre el públic sempre algun dels cantautors catalans, ja sigui de la nova cançó, com la Maria Marmonet, podria ser, o que et trobessis perfectament el Quico Pi de la Serra, que li agrada molt, o el Roger Mas o l'Albert Pla, que sempre han reivindicat el Paolo Conte, no? L'Albert Pla també, eh? Que, per cert, parlant de catalans, si us voleu veure tots de cop, home, el dia 2 de juliol aneu al Canet Rock, que teniu els Manel, clàssic, els Catarres, els Pets, vull dir, d'una sola tongada fareu un sol dia, els teniu és tots veritat, aquest any. I, a més, amb el repertori que farà els Pets, que a través de la ràdio els hi han marcat quins són els grans hits, a través de Catalunya Ràdio, els grans hits dels Pets. Parlem ara d'un concert amb unes entrades increïblement cares. Rod Stewart, aquest serà la bomba. Rod Stewart, 71 anys. Paolo Conte en tenia 79. Sí. És a dir que no hem baixat del 70 encara.
Aleshores... Marco les entrades, parla en primer de tot del preu. És 250 la més barata. 250 euros, ho torno a repetir. 250 euros per veure un concert. 350 la més cara. És a dir, que la gent que es grata la butxaca és perquè realment és fan de Rod Stewart. Ah. És a Cap Roig, al Festival de Cap Roig, amb sí, un marc incomparable, i clar, el val molts diners un concert de Rod Stewart perquè ja no es fa massa, ja no se'l pot veure gaire, i porta una bona banda, i a més és un rocker. Té fama de rocker, el Rod Stewart. Ah, sí? Per exemple, un Nadal va celebrar-lo amb el seu íntim amic Elton John. Sí. L'Elton John, la gran estrella britànica. Sí. El regal de Nadal que li va fer l'Elton John al Rod Stewart. Un Rembrandt autèntic, un quadre del Rembrandt, allò amb tots els milions que devia valer. Clar. El regal del Rod Stewart per l'Elton John, una nevera portàtil. Estic a fort. Sí, que imagina't tu. Està bé. Si que ara ens ho aplaudeix, eh? Per tant, aquí, amb aquestes anècdotes, m'està justificant el preu? A veure, vull dir que sempre ha sigut caríssim el Rod Stewart i vull dir-te que realment... Tota la vida ha estat molt car anar a rodar un concert, eh? Això mateix. Que això no és cap crítica a Cap Roig, no. O sigui, és un festival absolutament excel·lent, però puntualment l'artista... És la llei de l'oferta a la demanda. Probablement seria un concert que seria millor... pel preu que val posar-lo en un gran escenari, allò tipus Palau Sant Jordi, clar, i que hi anessin 20.000 persones en lloc d'anar-te'n 2.000. Però clar, si van 2.000 has de posar un preu. Privilegiats. Si van... canviem radicalment d'estil i ara banda rockera, al màxim, no? Iron Maiden, que en aquests moments probablement com a banda de heavy metal són la gran llegenda viva, no? Sí. Aquí estem parlant d'un compositor, Steve Harris, que és el de la balena llarga, el que ha aguantat sempre, i el que l'ha fundat, i el compositor. Estem parlant de 60 anys. Per tant, és ja aquest ja podia estar treballant, ja no està en època de jubilació. I són tan durs, que, per exemple, a més de músics, porten un monstre en directe, que es diu Eddie. I el que fa molta gràcia és que la gent, quan surt la imatge de l'Eddie, aquest monstre, que a vegades és en pantalla, a vegades és un nino disfressat gegant, a vegades és un muntatge, bueno, de qualsevol manera, però sempre espectacular, la gent l'aclama com si fos un músic més, no? I esperen que canti, que toqui, que faci de tot, vull dir, realment el que fa és passejar-se com un Alonso per allà per l'escenari, sí, sí, no? Sí, sí, sí. Però és, realment és un mite, l'Eddie aquest és tot un mite, hi ha de tot per internet. I a més, doncs, són tan durs que es van posar un nom com Iron Maiden, que vol dir la donzella de ferro. I en què és una noia molt dura? No. Era un instrument de tortura amb moltes punxes que... Crac! Bueno, imagina't la persona que està dins... I li deien... I així hem anat de tots. Ara, avui en dia, fan com a gràcia, perquè realment hi ha molta gent gran que va veure el heavy metal i s'ha quedat com un gènere allí, però... Però, bueno, han travessat generacions, els Iron Maiden. Iron Maiden, Santa Coloma de Gramenet, el dia... 15 de juliol, dins del Rockfest, que és realment el gran festival de rock dur de Catalunya. Darrera proposta, m'agrada molt, Tuchelos. Tuchelos. Això també, a mi també m'agrada molt, perquè realment és el grup que s'ha pogut enllaçar millor la clàssica amb la contemporània. Michael Jackson sona així, precisament, amb els cellos. Mira. Espectacle, eh? Són brutals. Els hem d'ensenyar al mestre Pargo algun dia d'aquests, sí, que vingui, perquè bé. Són rockers d'esperit, però toquen dos instruments clàssics, són dos cellos, i realment estan fent rock and roll en directe, o estan fent clàssiques, depèn de com tu miris, sí, però realment l'energia és com la d'un concert de rock and roll. Ja et toquen clàssics de la música pop i rock, i cançons també tenen seves, són croats. I fan Cruats. Veritables, allò fan aixecar la gent dels seients. Rebenten cordes a base de bé, perquè en aquest videoclip que estem veient se'n veu moltes de trencades, i continuen anar tocant. Sí, bueno, com abans, els guitarristes de rock and roll se'ls trencava la corda
i seguien actuant. L'esperit és exactament igual que si fossin roquetos. Aquests estaran el 30 de juliol al Festival Porta Ferrada de Sant Feliu de Guíxols. També gran festival a Sant Feliu de Guíxols, hi vam ser i el vam destacar, records a la gent de Sant Feliu de Guíxols. De tots aquests, tu quin pagaries entrada? Rod Stewart? Diguéssim que si tingués la pela, a mi m'agradaria anar a Rod Stewart. Sí? Però de totes maneres, a mi també m'agradaria anar a qualsevol dels que he dit, perquè tots trobo que tenen el seu encant. I fa temps que no veig a Tom Jones, també m'agradaria molt, el Charles Aznavour, és que tots. He fet un comentari que no t'hi has afegit. He dit que Tom Jones actuava molt sovint a Catalunya. No m'has dit res perquè no hi estàs d'acord? És que tinc aquesta sensació, jo. No t'he dit res. He dit que sí que actuava molt des de l'any 2000 a tot arreu. Ah, a tot arreu. Barcelona també està inclosa en la gira, perquè, evidentment, de públic, a Barcelona ha crescut moltíssim. Ha crescut moltíssim i jo crec que té també un punt... que la comunitat gay també, per exemple, li ha agradat molt, el punt aquest de música de festa, com gent que li agrada, jo què sé, estils com Eurovision, però a la vegada, melòmens i gent que li agrada la música molt selecta, també admira la veu del Tom Jones. No ha aconseguit arribar a molta gent de moltes, però sí, va camí com l'Springsteen de fer-se allò amic dels catalans, també. Aquests són els apunts d'en Pep Blai pels festivals d'aquest estiu, boníssims, consolidats al màxim els que tenim en aquest país i amb artistes de primera línia. Nit de Revetlla, nit de Sant Joan, estem a punt d'anar cap a en Marc Giró, que ens explicarà, Pep, com ens hem de comportar aquest vespre, a la seva manera sempre, però ja que tinc aquí les músiques imprescindibles per aquesta nit, abans que escoltem a l'Helena i en Marc, jo començaria primer la nit de Sant Joan del Cisa, a caseta, abans de marxar, o amb una terrasseta abans de començar. Però després de la festa... Perdona, espera, no em parlis després de la festa quines han de sonar. Deixa'm dir-te que nit de Sant Joan de Goll de Gom, però també ha de sonar una que no l'hem d'oblidar mai, perquè la lletra és preciosa, per Sant Joan d'en Serrat. Busqueu-la, perquè la lletra és preciosa, no? El record d'un nen petit, que ara ja és gran, no?, de la construcció de la foguera, les rivalitats entre barris de les poblacions per aconseguir els mobles per fer una bona foguera aquest vespre, que ara això passa molt poc, perquè les fogueres, a segons quins llocs, estan prohibides que es facin a qualsevol lloc, no? Tot ha de ser molt, molt legal, no? Però abans les coses funcionaven diferents i aquesta cançó per Sant Joan d'en Joan Manel Serrat el que et fa és recordar-nos a aquells temps. És preciós, la lletra maquíssima. I deies per ballar... No, que per la foguera el que necessita la gent és alliberar-se, és la nit més curta i el que hauries de fer és una mica jugar amb el foc i tirar al foc totes les coses dolentes i començar allò d'estiu amb totes les coses bones. Per tant, allibera't, ha de ser música que et faci ballar. Ha de ser música com l'Alaska, els Boniem o els Abba, com el David Guetta, com la Plateria, vull dir, agafa... I tiren una de Julio Iglesias, home, que no costa res. Aplaudiment per en Pep Blai i mireu en Marc Giró i l'Helena, que ja els tenim a punt, Helena. Ja que tenim que fer nosaltres. Ai, mireu, m'ha restat la cama i ara m'estan enfocant, i jo restant-me la pierna. Però jo crec que aquí a Embassy hem decidit d'anar. A Embassy has d'anar. Doncs a Embassy també aniré. Quan vingui et trucaré i em faràs tot el recorrido. Tacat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 
Ah, sí, estem parlant per la tele. És que m'estava preguntant. Mira, aquí ja tenim diverses coses. Aquí n'hi ha un que es casa que està superemocionat, que has estat a punt de posar-te a posar. És que, clar, a veure, ella em diu, i a Madrid on puc anar a esmorzar? Dic, mira, vés-te'n a Embassy, que és un lloc a Madrid que és quasi preconstitucional. Encara hi ha senyores que anaven de caceria amb Franco. I val la pena anar-ho a veure per flipar. Vés-hi, vés-hi. Però d'això parlàvem, d'esmorzar a Madrid. Fixa't tu, jo no sabia... En el temps que corren. En el temps que corren. Però si tenim micros per tot arreu, no? Per això em feies aquesta proposta. I a més em deies que... Escolta'm una cosa. M'he posat aquell llacet que després us ho explico, eh? Que m'ho preguntaràs, això, no? Sí, però t'ho pregunto després de la publicitat. I tu vas molt mona, que t'has posat verbenera, eh? Una mica, no? Molt bé, molt bé. Perquè has dit, ja que després vaig de verbena... És que Marc ens centrarà com ens hem de comportar aquest vespre. Ells fan la seva festa, anem a publicitat, i en Marc, en aquest plató, de seguida. Fins ara. Dijous, encara que sembla divendres, i ara sí és el moment que entri el nostre expert en bones maneres, elegància i saber estar, Marc Giró!
A veure si ens centrem, eh? A veure. A veure si ens centrem i ens concentrem. Què tal? Molt bé. S'ha sentit tot. Tot el que ens he dit abans, quan pensàvem que no se'n sentia res. Encara sort que no hem dit cap barbaritat que hagués pogut passar. No, podríem haver estat parlant de coses molt pitjors. Sí, o d'algun d'aquests de per aquí, que escolti. Que sempre estem criticant. Escolta, i aquest llacet? Mira, això m'agrada molt que m'ho preguntis, perquè això és una cosa. Ara la gent deu pensar que és propaganda de Ciutadans o d'ING Direct. I no, maca, no, eh? No. A què respon? Això m'han donat unes nenes al carrer, unes noies, perquè és la setmana contra la leucèmia que l'organitza la Fundació Josep Carreras. I ara m'han explicat una cosa que a mi em sembla interessantíssim, que es veu que hi ha unes cèl·lules immunes que si les manipulen, o com es digui bé, genèticament, arrasen bastant amb un tipus de leucèmia. Aquesta màquina que fa això està als Estats Units i la Fundació Josep Carreras la vol portar aquí a Espanya. S'ha de posar una mica, escolti, la gent ens gastem diners en tonteries i vostès el que haurien de fer és trucar, enviar imparables al 28027. 28027, envieu imparables. És baratíssim i tal. Em dius, no tinc bateria. Doncs carrega el mòbil, maca, carrega el mòbil o entra a la Fundació Josep Carreras contra la leucèmia. A veure si no val la pena això que acabo de dir. I és ben mono. Llavors et donen això i jo he dit a aquella noia, doncs ja t'ho dic el divendres. Molt bé, ja ha quedat dit. Escolta, tenim diverses consultes. La primera que ens ha arribat és de la Mercè Malic, molt relacionada amb un dia com avui. Diu, aquest any celebrem la Revetlla Sant Joan a casa d'uns amics, ens hi reunim 4 parelles i 7 nens, la trobada em genera tota una sèrie de dubtes, diu ella, que voldria que el senyor Marc Giró em resolgués. Per exemple, els anfitrions ens han dit que no hem de portar res a banda de les coques. Els hem de fer cas? Què hauríem de portar? Hem d'arribar amb temps per ajudar allò a la preparació? Què puc fer? Hem d'arribar a l'hora de marxar, s'ha d'ajudar a recollir què s'ha de fer quan es marxa. D'altra banda, segur que les eleccions de diumenge també són un tema de conversa, tema delicat. A la taula diu, sospito que hi haurà diferents ideologies i com s'ha de gestionar tota aquesta qüestió. A veure. Una revetlla i sembla que vagi a fer... Sembla que vagi a Ítaca. Vols començar establint uns punts claus, no?, perquè la revetlla sigui un èxit. Però jo vaig explicar tot això... Exacte. Això de la revetlla ha de ser una cosa que no pot ser que sigui una cosa complicada. Això de la revetlla és a l'estiu, Sant Joan, la revetlla de Sant Joan, és a l'estiu el que el Nadal a l'hivern. Molt bé, maca, doncs hem de fer barullo. Hem de fer barullo, és el solstici d'estiu. Arriba la calor, arriba el bon temps, la platja, la muntanya, jiji, jaja, les vacances. És un molt bon moment per... jo diria fins i tot donar gràcies, de dir, escolta'm, que bé que estem, més o menys, tenim el rebost més o menys ple. Vostès van al seu rebost, el veu més o menys ple, i els agradaria tenir una mica més ple, però el veu una mica més o menys ple, amunt, home, amunt els cors. Això és la primera cosa. I després jo el que recomano sempre en aquest tipus de festes, que en el fons són rituals de pas, és viure'ls d'una forma senzillament. De forma senzilla, no cal complicar-se, perquè aquesta és una festa de cava, de coca i d'embotit. No cal més, no cal fer ni pa amb tomàquet. La mania dels catalans de fer pa amb tomàquet, farem una miqueta de pa amb tomàquet. Per què? Si hi ha coca de vidre, hi ha coca d'aquesta, hi ha coca de l'altra, tal. Embotit per la típica passada que vol salat, és que hi ha una miqueta de salat, allò típic, una miqueta de cava, els nens que beguin, jo què sé, aigua, amb punteta de cava, allò que dèiem, i embotit. Cava i coca, no cal més. Després hi ha la cosa, per exemple, les estovalles, la gent de la gran decoració. Filla, que ho heu fet fenomenal, una guirnaldeta, quasi et diré quasi... És mona aquesta guirnaldeta. Aquest tipus de cosa de ser, com del tot assent, diguéssim, aquelles d'acordió, que si t'aguanta la guardes per l'any que ve, i si no, doncs no, saps què dius? Que no et sàpiga greu, que es trenqui. Doncs no cal trucar a Pasqua Ortega, que és aquell que va fer la decoració de la boda de Letícia i el príncipe Felipe en aquells moments, que va haver unes boles... Sí, aquella decoració que és tan carregosa. No estem a Harrods, filla, això és una cosa senzilla que s'ha de fer així. Llavors vull dir que és senzillo, i després, per exemple, dius, home, les estovalles d'aquestes de quadro, quasi de pícnic, et diré, estovalles de fil, però de mones, però bé. I després també hi ha una altra cosa, que jo crec que sempre planteja molts dubtes, que és el tema dels gots i els gots i els plats. Mira, jo tinc una teoria particular que la vaig explicar ara, que és que jo, en aquest tipus de coses senzilles, s'ha de treure una vaixella senzilla, però que sigui vaixella, que es pugui trencar de llosa i els gots i les copes, també de vidre. Home, no et diré de cristall, que això és que és un pal, diguéssim, però que es pugui trencar. Perquè, esclar, una de les coses que, això també s'ha de dir, al segle XXI més han millorat, han estat els gots i els plats de paper. Ara fan unes moneries, escolti, vostè recordi dels anys 80, que agafaves un got i se t'escorria la Fanta, anaves a les festes, era horrible. Ara no, ara això ha millorat molt. Vas a Ikea, vas a l'Aldi, al Lidl, a tot arreu, i dius, escolta, unes coses moníssimes que es posa... Però, si tu m'has donat revetlla a casa, jo els recomano que vostès, el plat i la copa, es puguin trencar.
De tal manera que cada cop que entri una persona a la teva festa, dius, mira, aquest serà el teu plat i aquesta la teva copa. No, no, i amb l'arandaleta aquella que es posa de colors, que tu ja saps que aquella és el teu. Que se'n responsabilitzin. Clar, hi ha una responsabilitat. Que tinguin el cul apretat. Que la gent vagi amb aquell plat, que no... Fins i tot que faltin plats. El culet ben apretat. La gent ha d'estar a les festes una mica nervioseta. Responsabilitza't, filla meva, tu del teu... Perquè la gent d'allò diu, mira, veu una pila de gots de paper i de plats de paper, te'l deixen per aquí, te'l deixen per allà, que després has d'avisar a un servei de neteja, has de contractar extra, o als arqueòlegs, diguéssim, del Museu Nacional de Catalunya, per treure tots aquells plats de paper i de gots de paper. Això no pot ser, això no pot ser de cap de les maneres. Per tant, vostè, aquest és el teu plat i aquesta la teva copa. I la gent farà, és mío. I és responsabilitat, una mica de festa, però responsabilitat també. És ordre. És ordre. I després aquesta senyora fa molt bé perquè jo trobo que aquesta és una festa que ha de ser intergeneracional. Escolti'm, si fos interracial, millor que millor. Però si vostès són tots blancs, o tots negres, allà vostès. Però interracionalitat i que hi hagi, vull dir, mescla d'edats. Molt bé, escolta, és un tema, una nit també, que hi ha... Senyores, per favor, senyores, mantinguin el... La compostura! Mantinguin la compostura. A veure, el tema més polèmic d'aquesta nit, a part del tema polític, que després ja hi entrarem, el tema més polèmic són les fogueres i els petards. Home, a veure, mira... Els que els agraden els petards i els que no. Home. A veure, això dels petards per Sant Joan és com l'arena a l'estiu, aquells que ens agrada l'arena a la platja. Mira, fota't, filla, perquè avui és el que toca. Ah, i bé, la foguera. Que bonic, la foguera. La gent ara va fer limpiezas de cutis, es fan dietes detox amb zumos verdes, tu saps que jo els odio, em fan fàstic, i la gent es vol purificar. Nena, no, nena, no. Al Mediterrani tota la vida ens hem purificat tirant les coses a la foguera. Tu ara vas per Sant Joan i tires un trastet que tinguis, uns paperots que... Ho tires a la foguera i tu et quedes purificada. La foguera. Vagi al seu barri, a la seva demarcació, a la plaça del poble, a cremar, a cremar, a purificar-se. Menys dieta detox i més purificació a la Mediterrània amb fogueres. I després hi ha el tema dels petardos. Ara passa molt la cosa contemporània que la gent creiem que som coses que no som. La gent es posa unes malles, es posa una corra, es pensa que són olímpics. La gent se'n va a un que canta dos cançons i es pensa que són cantants. La gent va a un restaurant, després t'expliquen el que han menjat, perquè la gent no només menja, sinó que t'ho expliquen i es pensa que són crítics gastronòmics. No, maca, no. Escolti, vostès no confonguin l'oci i el negoci, perquè hi haurà un moment, que és el que volen, que nosaltres acabem fent de l'oci negoci també. No, maca, nosaltres l'oci al jiji jaja. Llavors, el que jo vull venir a dir és que això als petardos, a la mesura humana, siguin renaixentistes, senzillor també, unes bombetes, unes bengales, uns volcans, tal, si vols una cosa que pugin i tal, però no es passin, perquè vostès no són... A veure, una cosa, vostès són valencians i formen part d'una nissaga pirotècnica? No! Doncs el petardet petit. Vostè és petomaire? No! Doncs el petardet petit. I després una altra cosa, els petardos van cap a dalt. O sigui, vostè té un petardo, la seva ve del grec, petardo. Cap a dalt. No petardo. Petardo. Vostè el petardo cap a dalt. Perquè si no ens el tires a la cara. No ens tiris els petardos a la cara. La gent té terrasses. I fa... No, no, petardo. Ho imites molt bé, el so del petard. Perquè a casa meva són de Berga i ho tenim per la mà, escolti. I per una altra cosa et vaig a dir. Aquí a Catalunya hi ha hagut la normalització lingüística. Jo dic petardo. Ara es diu petard. Petard. Ara, jo no em vull ficar en camisons a vares, però jo trobo que petardo dona més de si. Se diu més el que és. Petard és com cap a dintre. Jo trobo que petardo. És cap a fora. Petard. Petard és com que caguis cap a dintre, no? Petardo, cap a fora. Aquí a Barcelona tot havia dit petardo. Havíem dit barbaretxo, ara s'ha de dir escopinya. Havíem dit llavero. Llavero, ja s'ha de dir no sé què conxa de dir. I havíem dit que això ja és cuidado. El que jo ja em posa més nerviós amb la normalització lingüística, que s'ha posat de moda la paraula més cursi de totes les llengües, que és gaudir. Ara tothom et diu que gaudeixis. Vas a un restaurant, gaudiu. Vas a no sé què, al conseller de Cultura, gaudiu. Tothom gaudiu. Gaudiu? Passa-t'ho bé, passa-t'ho bomba, passa-t'ho pipa, pa'lante. Gaudir? Això es diu una paraula que aquí a Catalunya, que a Barcelona no l'havíem dit mai. Bé, doncs mira, petardo. Escolta una cosa, ara que parles de petardo... Aquesta nit es veu bastant. Aquesta nit es veu bastant, filla meva, i s'ha de molt amb compte, perquè et vaig dir una cosa. El nen, el petardo, el trinquin i tal, una cosa que havia d'anar bé pot acabar amb tragèdia. Perquè aquí estem parlant d'elements perillosos. Llavors jo el que vull recomanar a vostès és que imaginin que tenen a dintre seu un ramat de cavalls pasturant.
Vostès imaginin, quan estiguin en una situació de festa, d'alegria, de relax, imaginin que dintre seu, que té també quina llosa, quin pes, no? Però tenen un ramat de cavalls pasturant. Perquè, mira, els cavalls quan pasturen, pasturen estan molt relaxats. És de les poques vegades que estan relaxats, els cavalls pasturant. Però del ramat, i per això dic que han de tenir un ramat, no un o dos cavalls, un ramat han de tenir vostès dintre, de tot, tots estan pasturant, i n'hi ha un que està atent. Perquè els cavalls tenen la paranoia que en qualsevol moment pot venir un llop i se'ls pot menjar. És una de les característiques que tenen els cavalls. Vostès, quan estiguin a un lloc relaxats, divertint-se, que tots els cavalls del seu interior pasturin, però que n'hi hagi un que estigui alerta. És el signe dels temps. La persona contemporània hem d'estar relaxats i tendint a divertir-nos, però atents. Escolta, també dius que no ens estranyem si en aquest tipus de festa ens deixen amb la paraula en la boca. Home, a veure una cosa, la típica repipi. Mira, en aquestes festes, que són una verbena, que són un còctel, que són allò que en diuen a Madrid un vino espanyol, se servirà un vino espanyol, que vol dir que la gent es mou, que no estàs asseguda a una cadira, que la gent es mou... Ah, això vol dir, clar, se servirà un vino espanyol. A Madrid, quan a tu et diuen, doncs vas a una conferència, o vas a un jo que sé què, una conferència, una entrega de premis, una cosa d'aquestes, després dirà, i luego, després de la conferència i del palo que us vamos a meter, se servirà un vino espanyol. Que és estricte, és un vino espanyol, i cap a casa. Bueno, de vegades t'hi poso una mica de patatetes, però... Vull dir, que són aquestes coses que tu vas i venis, fas goma, i roda, la gent va, la gent ve, tal, tal. Això, les verbenes passa moltíssim. Llavors, arribes tu a una verbena i et poses a parlar amb un, també moltes vegades no coneixes ningú i fas veure com que t'està interessant molt el que et diu aquella persona, perquè els altres no es pensin que tu ets un penjat, saps? Que la gent tenim molta por a semblar que estem penjats. Bueno, que tampoc n'hi ha per tant. Bueno, total, i de sobte tu estàs parlant amb un, l'altre fa així, veu, adéu, i se l'aspira, i et deixa amb la paraula a la boca. O et diu, escolta, ara et vaig a buscar una copeta de cava, vols una? Sí, sí, gràcies. I se l'aspira i no l'has tornat a veure aquella persona mai més, diguéssim. I llavors hi ha la típica repica que diu, no va aquesta i m'ha deixat amb la paraula a la boca. Maca, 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 maca. Això és el normal de les festes d'estar de peu, que la gent es deixem uns als altres amb la paraula a la boca. Però aquest és metafòric de la vida, del que passa a la vida. Perquè tu arribes a un nou escenari i el que vols és descobrir l'orografia d'aquest escenari. Fas una pixaradeta a cada cantonada, mires les ombres, mires les llums, a veure on estaràs bé. A veure on estaràs bé, perquè la gent nosaltres volem saber on estarem bé. I un cop descobreix és el lloc on estàs bé i amb qui t'instal·les. O sigui, el que passa a la vida, senyores, nosaltres ens hem de divertir la vida i està bé, però això mateix. I des de la prova que t'aguantes. Escolta, llavors la verbena de Sant Joan... No aplaudeixin tant, que no tenim temps. Tu la vius com una nit romàntica? Home, no, a veure un moment. Aquí el que passa que la verbena de Sant Joan és una nit molt especial i molt mediterrània, que està dissenyada, és on l'amor aflora moltíssim. I està la cosa molt... La gent s'enamora molt, perquè és una cosa que està estudiada, que surt Cupido amb el seu arc i les fletxes. Això aquesta nit? Aquesta nit, s'estiguin atents. Llavors, jo el que vull recomanar és que, si vostè el seu amor és un amor recent, que el tens de fa poc, aneu davant d'una foguera, perquè la foguera us farà de mirall, perquè la foguera és vermella, és apassionada, és calenta, és perillosa, com els amors que comencen. I tu això ho veuràs en mirallant-te la foguera. Què vull dir? Si el teu amor s'hagués refredat perquè la rutina l'ha refredat, per la infidelitat, pel cansament, per la falta del sentit de l'humor, que s'ha perdut el sentit de l'humor i la gràcia, que això és, escolti, les parelles acaben per falta, no fa falta de sexe, que jo també, Déu-n'hi-do, però per falta de sentit de l'humor. Si això t'hagués passat, agafa aquesta parella que està a les últimes de Filipines i aneu a la foguera, perquè la foguera us recalentarà, us cuidarà, guarirà, anava a dir. Si, en canvi, per exemple, tu ets una persona que no tens amor, o perquè ets una persona jove, que encara no has tingut oportunitat, o perquè el teu amor s'ha anat, t'ha deixat, o jo què sé, és a dir, que estàs sola, aneu a la foguera, també. Perquè les fogueres trauran de vosaltres la vostra part bruixa, la vostra part salvatge. I, a més a més, a la foguera tu ja has d'abocar, has de fer que cremin els teus prejudicis, els teus recels, les teves pors. Perquè, escolti una cosa, amb prejudicis, pors i recels, no hi ha amor. I, sobretot, pit, pit. Vostès que van tant al gimnàs, que estan tan mones, vosaltres que esteu tan fornits, el dia de Sant Joan s'ha d'anar amb el pit així, perquè a veure si les saetes ens toquen o no ens toquen. Ajudeu una mica els déus, ajudeu una mica l'amor. Amor! Escolta, s'ha de fer cas del que et diuen els anfitrions quan tu els demanes què hem de portar? Et diuen, només porteu coca. A veure, s'ha de ser estricte. Si a tu un anfitrió et diu coca, coca. Si a tu una fria diu cava, cava. Home, és que coca ja està bé, no? Home, però dic, escolta, què voleu que portem? Coca, doncs coca. Cava,
doncs portes cava. No cal que porteu res. Estrictament, no porteu res. Perquè si en el fons, si tu et diuen no portis res, i tu no portes res perquè és el que t'han dit, i l'anfitrió, quan arriba sense res, pensa, aquest no ha portat res, no, home, que m'ho has dit tu? És que els humans no som com gos. Nosaltres ens hem d'esforçar els humans a dir allò que realment volem dir, allò que desitgem. Perquè l'única cosa que tenim per fer-ho són les paraules. Si fóssim gossos, el gos et treu les dents i dius, m'allunyo. Et mou la cua? M'apropo. És facilíssim. Però amb els humans això no passa. Per tant, escolta, si coca, coca, si cava, cava... I després una altra cosa vaig dir. Si et diuen cava i vols saltar-te la norma, i vols dir, i en lloc d'una de cava em portes dos, molt bé, maca, ets molt generosa. Però no portis un poni. Què fas amb un poni? Et vaig dir que portessis coca. Uau, però coca ja en portarà més gent. No, maca, no, però com, a veure un moment. Per què es pot portar un poni si té un poni? Un poni de quatre potes, així pelut, en lloc de coca. Ah, és que he volgut fer-me l'original. No us feu els originals. No volem ponis, volem coca. Coca. Però escolta una cosa. Tu, normalment, quan la festa la fas a casa teva, tu què els hi dius, que portin coses o no porteu res? Mira, a mi casa meva no es porta res. Així mateix t'ho dic. Ni s'ajuda ni es porta absolutíssimament res. Estem entrant en el capítol de les ajudes. En el moment de recollir, que és el moment... A veure, mira, en el moment de recollir passa el mateix. Si tu l'anfitrió... És de bon to, és de fineta, dir... que us ajudem a recollir, si és que sí, sí, i si és que no, no. Però, si els diuen que ajudin, ajudin de veritat, perquè hi ha molta gent que ajuda malament. És que ajudar malament, o sigui, no. Saps la típica que... Bueno, ja t'ajudem. Llavors, escolta, els plats aquests on van? A dalt o a baix? T'obren i tanquen tots els armaris. Ui, això t'ho poso dintre de la nevera o t'ho poso fora? Això que voldries, que t'ho estenc o no t'ho estenc? Les pinces de roba... Escolta, maca, tu has vingut a ajudar-me o a preguntar-me tots els racons de la meva casa com funcionen? Perquè després vaig a dir una cosa, això de les cuines, nosaltres les cuines les tenim de 2 metres quadrats. No són l'obrador dels Ritz, que té la part de postres, la plateria, els primers plats, els segons plats, els de les salses. És una cuina... Que, filla, ja ho trobaràs on estan les coses. I després hi ha l'altra versió. O sigui, tu, en lloc d'ajudar-te... O sigui, n'hi ha una que t'ajuda a tu i tu has d'ajudar la que t'està ajudant a ajudar a trobar les coses. I llavors és una cosa que és un desman, filla, i és un rentaplats. No crec que canviïn molt els rentaplats. I després hi ha la típica, que en lloc d'ajudar, t'acabes broncant. Bueno, ja t'ajudo. Llavors van i t'ajuden i escolta'm, estic posant la coca que ha sobrat a dintre la nevera i aquí tens un pavo frío 0% grasa que no l'has embolicat en paper film. I això s'escrostonarà, això es perdrà. I aquí hi ha 4 iogurts caducats, maca, això ho has de tirar immediatíssimament perquè tata. I aquests cereals per qui són? Oh, pel nen, si jo porto molt de zúcar, això que et sortirà disparat molt mal. Escolta, maca, tu has vingut a ajudar-me o a esbroncar-me. Escolti, si volen ajudar, ajudin en silenci. Marc Giró, bona revetlla. Vagis on vagis. Vas molt lluny. Te'n vas molt lluny. Me'n vaig a Madrid, no. Te'n vas a Madrid, sort. Que bé que tens l'AVE, que no hi haurà trànsit. No hi haurà col·lapse. Tot està col·lapsat. Nosaltres fem una petita pausa i arriben ja les coques de Sant Joan, que tant reivindica, i també Víctor Branc. De seguida escoltarem una de les peces que ens interpretarà d'aquest, el seu darrer treball, Introspective. Tornem de seguida. Fins ara. Molt bé. Que viuràs aquesta nit. Abans tu també, eh? A la carretera, potser? No. D'acord, perfecte. He vingut amb moto. Això és saber esquivar. Comença a estar molt plan. Anem ja cap a la recta final del programa, que aquí tenim ganes de menjar coca. I ara ho farem, això, aquí, al programa. Acabarem amb una mica de música, però abans, una música festiva, enèrgica, la música de Víctor Branc. És un gironí de 22 anys, que està triomfant amb el seu primer treball introspectiu, 10 cançons plenes de soul, de jazz, de funky. Avui interpreten per nosaltres Love is Monkey. Un fort aplaudiment per Víctor Branc. Aquesta vina. Love.
a owner, always looking for freedom, but love. Oh, you are my drug, yeah, yeah. Love is a monkey full of many lies. Love is the clay, that's what they want to sell, but love. Oh, yeah, you are my drug. The monkey and red for bananas. Love is a jungle full of billionaires. But love, hey, yeah, you are my drug, yeah. Love is a monkey jumping through the trees. Love has no owner, always looking for freedom. But tot, Helena, mira aquí, la foguera... Foc, la música i el públic. Explica'ls-hi tu, ho vaig a buscar. Avui nosaltres acabarem el programa convidant a totes les persones que avui ens acompanyen i que han vingut moltes d'elles des d'Altafulla, a Coca de Sant Joan, cortesia de Vira, una empresa familiar catalana radicada a Martorell des de fa molts anys, des de l'any 1904. Gràcies justament a aquesta empresa, doncs, si et sembla, podem començar a repartir coques. N'hi ha per tothom. Passem per aquí. I per tots els gustos, perquè n'hi ha de crema, de xocolata... Serà un no parar. De fruita... Escolta, desitgem-los bona revetlla a tots. Bona revetlla a tothom. I abans de sortir, mireu les carreteres com estan. Servei Català del Trànsit, perquè hi ha molt de col·lapse. Bona revetlla, ens retrobem dilluns. I ja sabrem qui ha guanyat les eleccions. Adéu-siau. De xocolata. De xocolata. Oh,